Per què no et dediques a fer joc de mans, amb aquesta habilitat? Escolta, noi, si no t'agrada la manera que ho faig, compra't una màquina. Ah, quina pudor que hi fot aquí dins. Quina hora és? Altra vegada, quina hora és? Pues se m'endarrereix el rellotge i voldria saber quina hora és. Són les 213.414, cony, que és el dels diners que ens estàs guanyant. No vols pas marxar ara, eh? No, no vull anar-me'n enlloc, ja ha parlat de plegar. Només he demanat quina hora era. 3:45. He de plegar a les 12. Ja hi som! Ho he dit quan he arribat, he dit que havia de plegar a les 12. Calisto, ho he dit o no ho he dit quan he arribat, que havia de plegar a les 12? Molt bé, però no l'enredis, no és que està enfeinat. Escolta, tu. No vols pas reposar una estona? Què vols? Una estona al sofà? Més rapidesa o precisió? Escolteu, voleu dir que no havíem de fer una col·lecta i demanar calés per obrir una altra finestra aquí al darrere? No es pot ni respirar amb aquesta fumega que hi ha aquí. Quantes cartes tens? 4? Sí, Calixto, tots tenim 4 cartes. I si en donessis una més serien 5, i si en donessis dues serien 6. Entens com va això ara? Ara sense cony, eh? Estic molt preocupat pel Jaume. Mai no arriba tan tard. Voleu dir que no l'hauríem de trucar? Ei, Pep! Per què no truques al Jaume? Li he dit a la dona que com a molt tard seria a casa a la 1. Demà a les 8 del matí agafem l'avió per anar a Tenerife, eh? Jo ja ho he dit quan he arribat, que havia de plegar a les 12. Molt bé, però no ploris, minoves, no ploris. Ja tens 29 anys, eh? No t'està gens bé això de plorar, Escolteu, nois, per què ho fa que el Pep no faci res que l'aire condicionat? Fot una calor aquí dintre i vam estar més de 40 graus. Jo ja no aguanto més, no jugo. Jo vaig a 4. Ei, voleu dir que no està malalt el Jaume? Vull dir que mai no fa tant tard. Fot! Oita, la pila de roba que fot 15 dies que és aquí. La caga igual ja ens la comencem a conèixer. Ah, és això! Va, que recolta, quina merda! No hi vaig. Parella de 12. 3 asos. Ah, sí. Jo guanyo. Sí, ho guanyes tu. Voleu dir que Jaume no està tancat al vàter l'altra vegada? Sabeu que una vegada va quedar tancat al vàter tot una nit? Va escriure el seu testament sencer amb mig rotlla de paper del vàter. Està com un llum. Ni noves, no juguis amb les teves fitxes. I que consti que t'ho dic bé, no juguis amb les teves fitxes. No hi jugo, les estic comptant. Deixa'm tranquil, per què et fiques amb mi? Quan veus que porto guanyat? Tot plegat, 100.000 peles. 100.000 peles. Ja t'has d'haver fotut un bon grapat a la butxaca, ja. Què, apa? Vens o què? Endavant, home, endavant. Jona, ja vinc, si puc. Vull carregar-hi el coi, dic. Apa. Vinga'm un entrepà, sisplau. És un desastre d'organització. Molt bé. Què, Pep, et mires les cartes o no? Igualment faré un farol. Qui vol una Coca-Cola? Jo en vull una. Va bé, doncs au, una Coca-Cola ben calenta pel meu amic Clix, tu al policia. Però Pep, encara has fet arreglar la nevera, esclar que fot pudor aquí dins. Escolta tu, noi, que per fotre'm de corcó ja tinc la meva dona, no fa falta que em cridis tu, a mi. Ja, hòstia, sempre em doneu les mateixes, no hi vaig. Qui vol un entrepà? Què tens? Era comer-ho. En tinc de marrons, en tinc de verds. De què són els verds? Els verds? No ho sé. El verd em sembla que hi ha formatge i carn passada, jo què sé. N'agafaré un de marró, però no em diguis de què és. Un de marró, doncs au. Un de marró, poclista. Molt bé. Calixto, que ets boig. No em digues que vols menjar jo. Tinc gana, Bef. Tu no toques quarts ni hores, ni veus que fot 15 dies que té una vega espatllada. Jo he vist una ampolla de llet que batigues a terra, es trenca el vidre i la llet, pom, s'aguanta a terra. Oito, l'han fet inspector de sanitat. Nen, va, va, va. Calixto, menja i engreixa, i net i és hora. Va, menja. Au, apa, veus? Quin collot se s'ha donat? Tinc 6 cartes, home. Això vol dir que han repetit malament. Veus, jo tenia 3 nassos, ara. Sabeu qui fa uns entrepans boníssims? El Jaume. Fa uns biquinis amb un pa de nous i un formatge fos i un salmó fumat.
i una mena de bacallà d'Irun que estan per sucar-hi, pa. Fantàstic! Per què no deixem de jugar poc i posem a parlar de receptes de cuina? Això va, vinga, mengem tot! Va, vinga! Un altre! Un altre! Vinoves, va, digue-li al Pep a quina hora has de marxar. A les 12 en punt. Ja l'heu sentit tots, eh? Vinga, va, tenim 10 minuts abans que no ho torni a dir. Pep, tu i jo hem de fer un joc. Aquest joc n'hi ha 5 cartes. Una... dues... Un altre com aquesta. No. Tres... Puta, i ho és, eh? Quatre... I una bala pel policia! I 5! Vinga, Alex, que es pot apostar. Alex, no! Hi ets o no hi ets? No cridis el meu amic el policia, coi, Martí, no el cridis! I jugo 1000 pèl. Així m'agrada, molt bé, va. Va, Pep, fem un tracte, com deia abans. Cada 6 mesos ens fots bosses de patates noves. Eh? I ens pagues els deutes a tots i detalles una mica, això, que no tens minyona. Aquestes tenim? Molt bé, doncs, si em reclameu això, aviam, mira, 3 cervells, Coca-Cola, cacauets, una de Coca-Cola aquí, les bosses barates, em deveu 600 peles cada un de servei de bar! Sí, 600 peles per dues cerveses calentes, dues Coca-Coles que bullen i entrepans que eren de quan anaves a l'escola, eh? Sí, que va, home! I què voleu vosaltres per una partida de pòquer? Caviar rus i paté francès, eh? Què voleu? Explica-ho. Deixa'm 20.000 peles, sisplau. He deixat 20.000 pessetes tot just fa 10 minuts. Ei, apren a comptar, tio. M'has deixat 10.000 pessetes fa ja 20 minuts, Clixto. Apren a jugar al pòquer, espavilat. Si vols quartos, demana-nos amb uns altres. Jo ja n'estic tip de guanyar els meus propis calés. Aquestes tenit, Clixto, o em deixes pessetes o li dic a la teva dona que te'n vas aquí al padró quan no ho veu a jugar cartes. Què? Te les deixes? Ja bé, Pep, bé. 20.000 peles, ai, te les apunto a la llista negra. Ah, ho havies de dir? No. Ho has de dir tothom que ho senti, que tinc una llista negra, Pep? Ja. Molt bé, home, molt bé. Ja, si així te'n dones vergonya, i si no tens calés, no juguis, perquè els que es deus diners a tots. Coi, sí. Per això jugo a pòquer, per veure si guanyo, Pep. Doncs, Miguel, o com demana calés a la minyona, si és que en tens. No, tinc minyona. Quan van marxar la dona i els nens van marxar, va dir que massa feina per ells dos tot sol. No sé com sent el meu comptable, no les saps, aquestes coses. Doncs si no tens calés, no juguis. No en tens ni 5, no juguis. Per això jugo, per guanyar-me, t'he dit. Doncs sempre perds. I a més, tu, per què t'hi fiques? Si jo estic prou bé, perera, si jo estic bé, jo estic bé. Tu que et queixes, jo estic tranquil. Tu vius bé aquí amb tanta merda. No, estic bé, estic bé. Vale, home, doncs. Mira, si guanyo aquest vespre, em compraré una escombra i una tajereta. Més una escombra? Escombra, el que et cal és casar-te amb una dona, oi? Com ho tens, això? Hòstia, però si no puc ni comprar una escombra, com vols que mantingui una dona? Doncs conem, no juguis al pòquer, si no en tens ni cinc! Home, ja! Home! Veieu que estem fent una partida amistosa? Fent. Això de jugar és un dir. Tu, en 4 hores hem jugat tots just 4 minuts, eh? Ei, des de les 7 juguem, que jo he de plegar a les 12. Ets més pesat que un anunci de detergent, Minoves. Au, calmem-nos. Tranquil·litat i bons aliments. Penseu que sóc policia i us podria arrestar-vos per jo treballar. Sí. El policia té raó. Va, nois, va. Juguem a cartes tranquil·lament d'això. Però aixequeu-les. Aixequeu-les, que no veig el que marcar. Pep, és pitjor que la canalla. Pep, però encara m'estimes, oi? Va, és la merda. Va, Pep, digue-ho davant de tothom, digues, Pep, t'estimo. Pep, t'estimo. Va, vine, no, digues, Pep, Pep Graus, cosinet meu, t'estimo. No t'ho puc dir jo perquè no és veritat. Si deus diners a Hisenda, deus diners a la canalla, no pagues la dona i el pitjor és que ens deus diners a tots quatre. Això és el pitjor. Què voleu que faci? Voleu que em foti dintre una bessura de deixalles, una bossa de deixalles i que em faci triturar per la màquina? Vinga, nois, que la vida continua pels divorciats i arruïnats, tot penjant, Parella de dosos. Tres asos. Va, no guanyeu el mateix. Aquí divorciats i arruïnats tot penjant i seat. Si és la meva dona, digue-li que plegaré a les 12. Si tornes a mirar el rellotge, tot aquest pot de caguats pel cap, Escolta, què diu? El
papa. Coi, que era truc i roba. El papa, que van anar el papa. Ah, oh. Hola, Sergi, què tal? És el meu fill. No sé o no el tinc. Estem emocionats. Sergi, ah, hola, què tal? Sí. Oi tant que rebo la carta, 4 setmanes tard, Sergi. Home, però és que t'ho vaig dir. Si ha d'enganxar el segell a la carta, nen. L'ha dibuixat, sí. Oi tant que l'has dibuixat, molt ben dibuixat, sí. La reina igual, i la princesa, i el nòvio de la princesa, aquest anau, tot. Sergi, però s'ha de dibuixar, el segell s'ha de... s'ha d'enganxar. Que ja ho faràs, molt bé, Sergi. Molt bé. Ah, que la mare vol parlar amb mi. Molt bé, molt bé. Aposta mínima 2.000 peles. Si vols jugar et costarà 2.000 peles, que les tens. Quan m'acabi de parlar amb aquesta no em quedarà ni un clau, vale? I tu mateix. Sí, molt bé, Sergi, Albers. I no et passi mal. Adéu. Hola, Marta. Sí? M'ho imagino, per què truques? M'ho imagino. Com? A mi, escolta'm, m'he enredit 3 mesos, potser. Quan 4? Escolta, t'hi crec. Home, si ho sabré jo. Els faig lloja, ja ho sé, m'he enredit 3 mesos. Escolta'm, què? A qui vols denunciar-me? Marta? No, home, mira, em denuncies a ningú. Què em vols embargar? Què em vols embargar? Què vols embargar? Escolta'm, ja, fem un favor. No, home, no, no cridis. Ah, aquí davant de la canalla, que t'he d'estar molt bé, Marta. Prou, home. Prou! Digue'm adéu i prou, va. Digue'm adéu. Adéu! Ah, m'aquell que em vol, perquè el sol t'ho plegat, perquè hem d'arribar 3 mesos de pagar. Ja saps que ho pot fer. El què pot fer? Fota't a la presó per no mantenir la canalla. Va, home, va, què passa, que si no truca cada setmana i no em toca els collons, no està content. No et diu res, això? De poder anar a la presó, o que els teus fills no tinguin prou roba o prou menjar? Ai, clics, tu fillet meu, els meus fills prou roba o prou menjar. Has de pensar que amb el que deixin a sobre la taula i el que agabany aniria tota Etiòpia plena de menjar i de roba, home. Vinga. A quan va això? Com juguem? Qui? Ip. Aquí falta diners, eh? Tu no n'hi has posat. I a més, no t'ho has de trobar amb aquests mal de caps. I jo que sóc el comptable dels teus deutes, ho sé prou bé. Ja ho sé que ets el comptable, i no sé com ser el comptable, no en tinc mai ni 5. Va, juguem, ara, juguem. Tireu, va. Torno 2. 2. 3 més aquí. Quan és l'aposta? Digue'm. 2.000 peles, va. Dues per mi. Això. Aquí, que m'ha posat quasi. Jo diria que toca aquest telèfon. 3.000 peles. 3.000 peles. Estigues al tas, carai. Toca, eh? Sí? Hòstia, aquí, ara. Home, te vaig dir que no em truquessis a l'hora del poker. Ja ho veieu. Fa 4 dies que està divorciat i ja se n'està lligant un altre. Oi, esclar que t'estimo. Ja ho saps que t'estimo. Ara. Hòstia, ara ho he de fer. He de recordar, si vol. Ai, esclar que hi penso tot el dia amb tu. Com vols que no hi pensi, evidentment? Ai, amb aquella estoneta que ens passem tan bé, eh? Demà ens veurem, eh? Allà, al mateix lloc? Molt bé, molt bé. Fins demà. Clic, tu, la teva dona, la Maria. Ja m'agradaria, ja, que la veritat tinguessis un bon ull també. Si potser no m'estaria fastiguejant constantment. A quina hora vindràs? A les 12:15. Ai, a les 12, 12:15. Sí, a les 12, ho fas tu, eh? Per què? Què volies, paget? Una hamburguesa o un suc de maduixa, eh? Que torna a estar embarassat! Com has pogut sentir si tenia el telèfon tapat? Right.
Ai, ja hi som. Ep! Ep! Després tot és bru, tot és guarro, i tu em pixes a part dels pantalons quan vas al vàter. Ep! Sempre igual. No podeu pixar el vàter? No heu de pixar tot? El vàter no podem pixar perquè està fins dalt de merda. Tenim que pixar el lavabo, si no m'hi arriba, em taco. El Jaume! No, no sabem. No fotis. Però qui t'ho va dir? Com a dies que ho sapiguéssim. Està bé, Maria, home. Està bé. Bueno, au, adeu, eh? Adeu, adeu. Ja no us havia dit, ja us ho deia que em passava alguna. Què passa? El Jaume ha desaparegut. Qui? El Jaume. En Jaume Fimus. L'home que cada setmana s'asseu en aquesta cadira i que neteja el senyor. Ja us ho deia que em passava alguna. Però què vols dir, desaparegut? No ha anat a la feina en tot el dia. No ha anat a casa al vespre. Ningú sap on és. El Jaume? L'han mirat per tot arreu. Us dic que ha desaparegut. Ei, que no es pot donar ningú per esprescut, i molt menys el Jaume per faltar un dia a casa seva, eh? Ah, això és veritat, eh? S'ha d'haver desaparegut durant 48 hores per ser un desaparegut. Com a molt, està perdut. Com vols que s'hagi perdut el Jaume? Si té 34 anys i viu aquí darrere a l'hora del Martí. No digueu bestieses, home, no digueu bestieses. Potser ha tingut un accident. Sí, home, ja ho sabria tothom. Sí. El cotxe que té. Queda Boca Terrós d'allà a la Cornet i qui el coneix? Qualsevol porta 92 targetes d'aquí sobre, targetes d'un banc de la caixa de tots, ja ho sap tothom. Oh, però com que toquen l'orga de gats, potser toca per qui vagi, com que no caben mai. Hòstia, si només les pots dir tu, miraves. Que veu molt, potser s'han trompat. Eh, home, veu molt. Mira, li agrada una mica de bisec, i millor si és ranci, i encara l'haver menjat formatge, el més bo per menjar una mica de bisec. Doncs poder l'han atracat. Eh, home, 36 hores, dient-li, Jaime, faca dinero, faca, bum, bum, 36 hores traient cent de la butxaca, ja en té, per tant. Jo em conec un treball aquí amb la metgessa i quan es pagava el torn entra un tio amb la pistola, li apunta el cap, li roba tot, fins i tot la roba i saps com va haver de marxar cap a casa? Vestit amb el vestit de la dona del lleugí. Això no. Només ho penses tu. Tu ets Poli, què en penses? Em penso que n'ha passat alguna de grossa. I com ho saps? M'ho diu el nas. Teu tots, eh? No és un policia, no. És un gos policia. Sabeu què? Vaig a trucar i sabrem què ha passat. Vaig a trucar, no els bombis gaire encara. Espera. El fet que nosaltres no sapiguem on és no vol dir que ningú més no ho sàpiga. Potser té alguna amigueta. Una què? Una amigueta, ja m'enteneu. Vindré tard a casa perquè tinc feina a la ràdio avui, eh? Una amigueta, el Jaume. Que ets boig. Si portes samarreta a l'estiu i calçotets llargs a l'hivern, home. A veure, tu què saps? Tu coneixes a primera vista qui té amigueta i qui no en té? Sí, el primer cop d'ull. A veure, estan espavilat. Tinc amigueta o no tinc amigueta, jo? Tu què vols tenir, tu? Tu tens el mateix que jo i gràcies. Una altra cosa més diferent és el que tu volies tenir. Veus, que el plegat és una partida de pòquer, això, home? Calmeu-vos. Un de la colla s'ha perdut i vaig esbarinar a veure què ha passat. Vaig a trucar a la... Jo ja ho veia estrany. Aquestes dues últimes setmanes no rentava els peus, no es canviava la camisa, tenia els pantalons bruts... No veieu estrany, vosaltres? Sí, home, Montserrat, sóc jo. Oh, mira, me n'acabo de sabentar. Sí. Oh, greu, això, sí. Sí. Què passa? Aquest està aquí amb la patata a la boca, home! Com? No, digues. No, que aquest em té les patates aquí a l'orella i... Que no, Montserrat, que no tingui patates a la boca ni patates a l'orella. Cony, aquest menja patates a l'orella i patates a la boca, Montserrat. No? Oh, si no, clar, és meu. Tranquil·la, Montserrat. No? Escolta, aviam. Pareda, deixa'm veure la bossa. Patates quins de l'Iber, les fan aquí l'Iber. Aquestes són les patates, Montserrat, quines patates et penses que estem aquí jugant a casa? No toquem cap merda patates nosaltres. Sí, no es fa molt de cara. Bé, tranquil·la, Montserrat, tranquil·la, cuida't. Molt bé. Què ha fet?
Ens ho penses explicar o hem de llogar un detectiu privat? Han trencat. Qui? El Jaume Montserrat. Han trencat. Tu ens aixeques la camisa. No m'ho crec. Després de 12 anys. Però si eren una parella la mar de feliç. 12 anys no vol dir que hagin sigut una parella feliços, sinó una parella resistents. Que us estranya, cada divendres ens explicava les discussions que tenien tots dos. Sí, però que quin fa cas del Jaume, i qui se'l creu? Què ha passat, Pep? No ho sé, nova. Han trencat, ja veus, que ella s'ha cansat del Jaume, li ha posat una cosa i fora de casa, això és el que ha passat. No, però si sempre parlava de la seva fantàstica i meravellosa esposa, què se n'ha fet? Doncs mira tu, que la seva fantàstica i meravellosa esposa s'ha cansat del Jaume i l'ha fotut fora de casa. Això és tot, ja veus? Que se n'hi sigui, sentiu que us dic? Se n'anirà a qualsevol racó i intentarà de suïcidar-se. Deixa de fer el poli una estoneta. Pep, on deu ser? A qualsevol racó suïcidar-se. Què us sent això? Parla seriosament, de veritat. Això és el que m'ha dit la seva dona, la Montserrat, voleu que us ho digui. Diu que ha marxat de casa a suïcidar-se fora per no despertar la canalla. Però vols dir que pot ser? I tant que pot ser. I tant que no coneixeu el Jaume. Quan juga cartes i perd, se'n ve cap aquí de tant, si em feu trampa, em tiro per la finestra i em consigui. Amb la seva dona li va dir, jo vull dormir al cantó de la finestra, perquè si no m'estimes em tiro d'alta baix de la finestra. Si sempre amenaça, sempre amenaça. Sí, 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 això és ben cert. Recordeu-vos de quan feia l'Emili, que la Montserrat ja el volia deixar plantat. Aleshores ell ja va començar a netejar el canó dels fusells amb la boca. Però qui se'l creu? El Jaume és xerrameca, pura xerrameca. Això és el Jaume, pura xerrameca. Pep, però és això el que ha dit amb aquestes paraules? Vaig a suïcidar-me. Ai, Vinoves, no ho sé, si amb aquestes paraules. No m'ho ha dit, no m'ho ha dit, perquè ho ha llegit, la Montserrat, no m'ho ha dit. Li ha deixat una nota? No, li ha enviat un telegrama. Un telegrama d'un suïcida, Sí. Quin suïcida fora capaç d'enviar un telegrama? Oi, el Jaume, cony! Qui, si no? No ho entenc. Ja t'ho explicaré. Si arriba a enviar una carta tarda temps a arribar, i ell no hauria pogut mai que ningú evitar que se suïcidés. En canvi, amb el telegrama s'ha gastat unes quantes pessetes més que ja veuria de qui són, I d'aquesta forma, ja des d'aquests moments, tots intentem evitar que es vagi a matar, que se suïcidi. Ho enteneu? Sí, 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 té tota la raó. Però vol dir que en realitat no vol suïcidar-se? Vol dir que només vol que el compadeixi? Oi, esclar que no el coneixeu, Jaume. Sabeu com estaria ella content, El dia del seu funeral, tot el poble enterrament, amb la caixa allà, la fiquem cap a l'església, ell que se'ns ha escapat, està allà a l'últim banc, emprenyant un, emprenyant l'altre, fotent rialles, fent riure, fins com ho sent Miquel i diu, Jaume, o et fots a la caixa o no t'enterres. Llarnassos a la mateixa cada dia. L'únic que volen és cridar l'atenció. Ja un paio que cada dissabte per la tarda ens truca des de dalt del pantà de la Vallens. Ui, d'aquests no se n'acau fent de cabal d'aquesta colla, tu. No res, 9 de cada 10 no s'hi llencen. I el que fareu, què fot? Aleshores s'hi llencen. Tens raó, hi ha una possibilitat, No cal tractar-se del Jaume. El conec molt bé, és un perú. Des de que li van arreglar el carrer de casa, per entrar al cotxe brac s'ha de posar cinturons de seguretat. On podríem provar de buscar-lo? No el podríem provar, on penses que és? Ves a saber on és el Jaume ara. Sí. El Jaume! No, el Jaume truca 2 cops. El Jaume! El Jaume, ara ha trucat 2 cops. Fareu? Espera. Potser es fa esperi. Actuem amb naturalitat i calma. Si no estem tranquils, ell potser es calmarà. Això, val més que parlem-hi tranquil·lament, solament, sobretot ja s'hi crida, Encara direm. Prou! Heu de pensar que si es vol matar sense estar penjant a l'escala, m'has de fer-ho discutir. Sentem-nos, que no passa res. No sabem res. Recordeu-vos, Res de res, com si no sabéssim res. Res de res. Hòstia, Vinoves, com és obrir? M'ho podies dir quan era allà, no? Hola, Jaume. Hola, nois. Hola, Jaume.
Em sap greu haver arribat tan tard, eh? Passa res. Uau. Què queda? Alguna Coca-Cola? No, no, aviam. Oye, queda una fanta. Vols una fanta, Jaume? No fanta, no em ve de gust aquesta nit. Jo volia una Coca-Cola. Quan és la posta? 2.000 pesos. Alexto, et toca. Alexto! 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 Toca! Toca! Vés a estar, Jaume, juga! Vaig, vaig! Ha trucat algú demanant per mi? Sí, fa un moment que... Fa un moment que no ha trucat ningú. Per què? Que havia de trucar algú? Ai, no, no, era una simple pregunta. Ah. Veig 2.000 i 2.000 més. És que pensava que podia haver trucat algú demanant per mi. Però si ningú no ha trucat, és que ningú no ha trucat. Això sí. Això sí, Jaume. Si ningú truca, ningú truca, segur. Quan m'heu dit que volia jugar? 3.000 peles, nano! 3.000 peles, cony, estàs mai al carall, no? Sí. Home, va, està bé, aquí no els discutiu tant, home, no crideu tant, no crideu tant. Feu un favor, i jugueu. Ja, i cada vegada estem posant nerviosa un només. Em sap greu, no hi puc fer més. Em fa posar nerviosa una miqueta. Que jo et faig posar nerviós? Ets tu que em fas posar nerviós a mi? A mi i a tots? Em sap greu, ho sento. Si sóc tan insuportable, m'hauré de suïcidar. Ho sento, ho sento. Ai, quina vista més maca que hi ha des d'aquí. Que hi ha 12 pisos? No! No, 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 fa tanta fresca, que ara estem més bé, oi? Sí, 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 fa rúbia. Ai, ai, sí, ha fet un fred. Oi, ja ho diuen, en agosto, mucho frío en el rostro. En noviembre. Jaume, per què no seus i jugues? Capitant! Si avui no tenim pas pressa, plegarem allà a les 3 o les 4 de la matinada. És que no tinc gaires ganes de jugar avui. Ah, no? I de què tens ganes, doncs, Jaume? No ho sé, ja trobaré alguna cosa. Eh? Jaume, on vas? Al vàter. Al vàter? Ah, hi vas tot sol? Quina pregunta més tonta. Jo sempre hi vaig sol. Que hi estaràs molt? Ai, no ho sé, tot el temps que cal. Què et fos, deixar un trau vàter tot sol? O per què volíeu que fes? Entrar-hi amb ell, no deixar-li entrar, ajudar-li. O per si només vol anar a pixar, què? Ui, que no, és que tu s'hi vigilat, però pas que intenta de suïcidar-se. Suïcidar-se aquí, o la mà, o la cara, o la mà. Sí, home, amb pastilles, amb fulles d'afaitar, no sé, el que trobi. Martí, que és el quart dels nanos, que només hi ha un raspall de rentar les dents, que s'hi va fent fins que es talli el coll. I la finestra, que no hi ha finestra. Té raó. No, hi ha finestra, hi ha un aspirador, cony! Cal que voleu que es noti! No pot trencar el mirall, que les venus amb els dits! Trencar el mirall, home, va! Bueno, si no se'n passa, però va, que no s'arrenca els ous, no hi ha cosa! Pep, està plogant. Ara plora? Sí. Per tant! Home, que tinc a casa i que està apretant i que no pots cagar l'hi quivo! Escolta, tu que vols sortir! Ei, que surt! Va, va, va! Com
m'aprieta, eh? Mira, mira, va. Dóna-li un, dóna-li un. Em sembla que tocarà el bo. On vols anar ara, Jaume? On vols anar? Oh! Què t'ha passat, Jaume? Oh, m'he donat un cop aquí. Jaume, aviam, on vas? Què vols fer? Espera't. No sé, no us preocupeu per mi, ja trobareu alguna cosa. Jaume, esperis un moment aquí. Jaume, Jaume, sisplau. Com els teus amics, no te'n vagin així. Res, s'ha acabat, tot s'ha acabat. He d'anar-me d'aquí, deixeu-me anar, eh? Jaume, Jaume, Jaume. Deixeu-me anar, atureu-lo, no el deixeu anar. Deixeu-me sol, de veritat, eh? Deixeu-me sol. El Jaume, estàs histèric. Deixeu-me, senti la mare. Jaume, per què no em deixeu sol, entre tots plegats? Jaume! El meu problema, ja me'n sortiré jo sol de tot. Ai, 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 qui fa l'estopa? Què et passa? Què ho vols? No he pres res, eh? No, està molt mal. No, no he pres res, us ajuro, eh? Ai, ai, el meu estómac, no m'apretis aquí. Jaume, què has pres? Ai, res, no he pres res. No m'enganyis, Jaume, què has pres? Ai, res, res. Res, res, que és una marca de pastilles. Ai, no. Sisplau, no li digueu a la Montserrat. Has pres alguna cosa, Jaume, segur que has pres alguna cosa. Què, Jaume, què has pres? No he pres res, us ho dic de veritat, home, de veritat, estic bé, oita. Jaume, has pres pastilles. No he pres pastilles, home. Gràcies a Déu que no ha pres pastilles. Ai, només unes quantes. Has pres pastilles? Quantes pastilles? Com eren? No ho sé, no és de petites i verdes. Jaume, no te les has mirat. No, les primeres que van arribar per la balda i no li digueu la Montserrat. Ai, quina vergonya que tinc. Quantes pastilles, Jaume, quantes? Ai, no ho sé, no me'n recordo. Jaume, quantes pastilles? Ai, no ho sé. Trucaré a la Montserrat. Ai, no la truquis. Si arriba a saber que m'he pres una capsa de pastilles. Una capsa sencera. Déu meu, Vinoves, truco d'ambulància. Vinoves! Vaig dir-ho estan a l'ambulància. Espera, si no sabem com se n'agafa. Però s'ha fotut tota una capsa, eh? I què? Però podrem vitamines i et trempa més que tu. Clic-te-ho. Ai, quin mal tinc aquí. Doneu-li algú per veure, algú per veure. Fem-ho caminar, que no s'ha dormit. I no has vomit? Vinga, aquí, va, oita, si fem fregues, aquí diu que la sang circula més. Doneu-li el coll de la camisa. Estic bé, nois, estic bé, home. Que li toqui l'aire fred. Estic bé. Voleu fer el favor, voleu fer el favor, els interins fora, deixeu-me abans del Martí que passava el veterinari per la vespre. No, oh, Severa, que m'ha caigut, ara! Què és això? Bon temps! Vinoves! Qui? Porta'm una cervesa sense alcohol o una tònica sense gas. No, Vinoves, va, no és que està malalt, porta-li alguna cosa. Si no cal, ja les ha buscat. Ningú pensa fer res, truqueu un metge. No, un metge no, eh? Cal que et vegi un metge. Ai, un metge no, eh? T'ha de fer vomitar les pastilles. No, les he vomitat, les soltes totes. I li ha posat això al cap? O jo, perquè li corri més bé la sang pel cervell. Sí, clar. Però si amb la merda que ja li quedarà parada, la sang. Portàvem 12 anys de casats. Portàvem 12 anys de casats. Panera! Mana, Jaume, mana. Tu sabies que portàvem casats 12 anys? Sí, Jaume, sí, ja ho sabia, però tranquil, tranquil. I ara tot s'ha acabat, com aquell qui res. Sembla de bojos, oi? Oh, potser ha estat una baralla, altres vegades us havíeu barallat, eh? Ai, no sé res. Ara vol anar a veure l'advocat. Resulta que vol contractar el meu cosí. I home, aquí aniré, jo. Va, Jaume, vinga, agafa-t'ho amb calma, tot anirà bé, home. I què t'estimes més, Jaume? Ai, no sé, està bé. Vinoves, em cuides molt bé. Sí. Ai. Què feu aquí, Pai? Estàs mirant-ho? Sí. Anem a escampar la boina, eh? Molt bé, sí. Deixem-la per aquí de per un altre dia i ara anem-hi. Pegueu-me, eh? No, no us quedeu aquí mirant-me tots com si fos un estaquirot. Sí, va. Nosaltres ja ens en fem càrrec, Jaume. Ai, sí. Demà amb l'Ester marxem a Tenerife. Ai, que bonic, que us faci bo. Gràcies. Jo també havia d'anar la setmana que ve sense els nens. Ara hi aniran ells sense mi.
Vols dir que no ens hauríem de quedar algú de nosaltres? No cal, estic bé, no cal. Estic bé. I si intenta fer una altra ximpleria? No farà res, no farà res. Com ho saps tu, això, com ho saps? Oi, però farà res. Ai, no, que estic molt cansat. Molt bé, explica. Està molt cansat, home, Neus, de veritat. Estic bé només que ara... Ara tinc ganes de plorar. Ai, no. Neus, em dic, molt bé. Bueno, Pep, si et falta alguna cosa, només fas, has de fer-te trucar, eh? Ja saps un mica al costat de casa. Sí, m'he trucat la paret al quart. Vale. Em vaig al Vilar. Al Vilar. 5 minuts puc seguir, eh? Molt bé, no pateixis. Si falta alguna cosa, truco al Vilar, Martí. Doncs, Pep. El volia el cafè? No, seré de l'Hotel Meridian Connection de Tenerife. Ui! Si em necessites, vindré volant. Només m'has de trucar, eh? Molt bé. Que seràs el primer que trucaré. No, tot controlat? Tot controlat. Bona nit, Jaume. Ara, fes una bona dormireta i ja veuràs com demà al matí ja no veuràs les coses tan negres. Amaga-li el cinturó i els cordons de les sabates, eh? Ai, Jaume. Ja ho sé. I ara què faré, Pep? I ara què faràs? Què faré? Mira, de moment el que faré jo, sí. Et vaig a preparar un cafè ben carregat perquè et faci treure les pastilles de l'estómac. Després ja veurem què farem. Suposo que et quedaràs aquí 3 minuts sense emprenyar ningú. Ai, no queda't aquí amb mi, dona'm la mà. Neix amb la mà, que ja la tinc prou sotregada, la mà. Tranquil, eh? Me'n vaig a buscar-te una cosa a la cuina, no t'haurà passar res aquí. Home, Jaume, si tant pateixes, vine i seu a la falda mentre et faig el cafè. Saps, Pep? El pitjor del cas és que encara l'estimo. Era un desastre de matrimoni, però jo encara l'estimo. No volia aquest divorci, Pep. Jaume, vols galetes? Mira. Hi ha cucs i papallons, espera. Me les canvio, Jaume. D'acord, home. No ens suportàvem l'un a l'altre, però... Però teníem dos nens preciosos i una casa meravellosa. Mira, el que són els dos nens encara has de tenir. Ara que és la casa ja no la tens, Jaume. Ai, Pep. Què tens ara, Jaume? Ai, que me l'hauré de tallar. Sí, Jaume. Ai, Pep. Jaume, que d'altres s'han divorciat, cony, i ningú se l'ha de tallar, que d'aquí dos dies trobarem una altra dona i que la farà tornar a aixecar, Jaume. Pep, me l'hauré de tallar. Collons, que no t'has de tallar per res, per haver-te divorciat. Una dona o altra trobarem, algú t'animarà i tornaràs a fer servir-la. Ara no em surt. Ja et sortirà, Jaume. Ja et sortirà. Ara no em surt i m'hauré de tallar, Pep. Ara està, ara se'ns han parat per aquí. Jaume, que ja hi tornaràs, trobarem una dona, t'animarà i no t'hauràs de tallar res, tornaràs a tenir-ne. Ai, vull dir l'anell del dit. Voldria qualsevol dona, Pep. No ho sé, què voldria una dona, però tu què vols? Mira, caramels, bombons, què vols, Jaume? És que no hi ha dreta, Pep, no hi ha dret! Ai, quin mal al coll! Però si acabes de picar amb el puny, Jaume! És una cosa... Vaig tenir sinusitis de petit i puja cap aquí el coll i se'n posa una cançó. No em toquis, eh? Bé, tu he de tocar. No em toquis, eh? Al coll no em toquis, eh, Pep? Ja, vine, eh, Pep? Vine fins al sofà, que tu penses. Pep, no vagis tan de pressa, eh? Tan de pressa, posi... No em pentis, eh, Pep? No m'empentis a mi, eh? Però si ets tu que marques el faixa, home, jo et segueixo! Se pot seguir darrere! Ai. Què tens? Què? Vols que truqui la Montserrat? Vols que t'hi faci fred, si truqui la Montserrat? Ai, no. No la sabries pas fer. Només la Montserrat ho sap fer. Te la truco? No la truquis, que estem a punt de divorciar-nos, no vindria pas. Tu tens. Ai, és que em passa sempre que estic tens i ara dec estar una mica tens. Home, doncs esperem que et destensis. Et dura gaire la tensió? Ai, a vegades un minut. Per un minut aguantarem, Jaume. Però a vegades dos. Per dos aguantes? Ui, a vegades cinc. 5 minuts tens? Sí. Déu-n'hi-do. Un dia em va durar tot el dia. Tot el dia trempat? Jaume, tot el dia? Una vegada em va agafar que el conduïa i em vaig anar a fotre dins la sopeta. Va, Jaume, cony, Pep, no em cridis, eh? Digue'm les coses bé, eh?
Ja t'ho faré més suau, Jaume. T'ho faré més suau. Imagina't que estàs sobre un núvol. Així. Estàs més relaxat, ara et relaxes. Et relaxes. És que ara se m'aixeca. Veritat. Ai, ai, què tens, ai? Ai, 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 què et passa? Ui, ara, Pep, ai, Pep, se m'ha ficat els pantalons a la regatera del cul. Ai, era un poc relaxat, era un poc relaxat, i si ho deia l'altre, un xerrat m'ho deia. Quan et moris no t'enterraran, perquè estaràs movent-te tota l'estona. Puja, puja. Que et fa mal, ara, que et fa mal, que et fa mal. Ai, no, ara m'agrada. Jaume, doncs si t'agrada, gemega d'una altra manera, que jo m'entengui de quan et fa mal o de quan et fa, Jaume. Sí, ara, sempre, em dec tornar boig. Sí, veus, amb això sí que no t'ho trec part, d'on tota la raó, sí. No sé per què he de venir aquí a casa dels amics a voler-me suïcidar i a fer aquests espectacles. Això és por, Jaume, ets peruc, tu ets peruc, tu ets peruc, Jaume, ets molt peruc. Ai, no pares, no pares, sigue, sigue. Jaume, que podria deixar tranquil. Sigue, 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 sigue. Ah, hem de deixar més aquí, Jaume. Aviam, si t'ho relaxo, posa't de cara, Jaume, posa't de cara. Sí. Aviam, aviam, si per davant ho relaxem més, això. Si et faig mal a mi, si no serà el que fa. Ui, ara sí que m'agrada. Et relaxa? Com tens el coll? Com tens el coll? Ai, ara ja no em fa mal el coll. Menys mal. Ara em fan mal els ulls. Ara. Se'm posa malament. No ho vaig veure? Ahir vaig provar de veure tota la nit i mare de Déu. Ahir tota la nit? I on eres ahir tota la nit? Enlloc, passejant. Passejant? Ahir plovia, Jaume. Però passejava per dins l'habitació. Ah. Amunt i avall, era un hotel trist i depriment de mala mort. Ai, de cop em vaig trobar abocat a la finestra, volia tirar baix. I per què no t'hi vas tirar? Perquè era la planta baixa. Ei, Jaume, veu, veu, però no t'ho veguis de cop, que això crema... Ai! Ai, meva, ara sí que costa de baixar cap aquí. Ui! Jaume, t'ho he dit, crema, t'ho he dit, crema. Ai, jo no puc canviar de cop i volta tota la meva vida. Què he de fer, Pep? Què he de fer? De moment, veu, Jaume, veu, però veu-t'ho a poc, veu, és un llit, veu. Però sense la Montserrat i sense els nens. Sí, cony, Jaume, sense la Montserrat i sense els nens, Jaume, que ja s'ha divorciat. Pepe, sin ellos no soy nadie. Hòstia, haile, pues sí que era sin ellos, cony. Jaume, esclar que ets un home, porta sabata, tens peu, tens cames, tens cintura, tens braç, tens orella, tens nas, tens cap, no ets ni un gos, ni un os, ni un peix, Jaume, ets un home, dret i dret, i tens ous, Jaume. Jaume, brindem, veu, foc i brindem, Jaume. Salut. I que tu ho veus. I que tu ho veus. Jaume, una mica més de força, Jaume. Salut. I que tu ho veus. Tampoc tant, no trenquessis el got, Jaume. Ai, Pep, jo no sé què he fet. I com ho has fet amb les primeres nits? Igual, igual que fas tu. Què vas fer, posar-te histèric? No. Veure. Vaig veure durant 4 nits i 4 dies, Jaume. I al cap d'aquests dies em vaig trobar de cop i volta que havia caigut per no sé on, de cap a dintre un bassal d'aigua, sangrentat de la boca i del nas, i quan estava allà amb el cap ficat d'aquella manera és quan em vaig donar compte que començava a oblidar. Ai, però ja no puc fer, home. Tinc la Montserrat a casa amb els nens. I ella no és com jo, que pot sortir i esvergir-se. Ella està amb els nens, qui vols que la vulgui? Què vols dir, com se n'és com tu? Per què, Jaume? Per què ho dius? Si el millor ja té un mascle a casa que l'està manegant, Jaume, va! Sí, home, sí, sí, ho sé. Uaaaaaa!
Jaume, què et passa? Jaume, què és això? De petit vaig tenir sinusitis i se'm tapen les orelles. I et ve molt sovint això, Jaume? Jaume, et ve molt sovint? Què vols fer, Jaume? Ai, res, només volia respirar una mica l'aire fresc. Ai, és que tinc al·lèrgies, tinc moltes al·lèrgies, sóc al·lèrgic a tot. Fins i tot els perfums, ui, ah! La Montserrat més d'una vegada anava ben plena d'espuma d'afaitar perquè no suportava el perfum. Es havia de posar espuma d'afaitar. Qui sóc, que feu? Ai, com sóc, eh? Ai, Pep, em provoca una pressió aquí, a veure si se'm destapa. Se t'ha destapat, ja? Ara bé sí. Ara penso que m'he escarrassat la gola. Jaume, i per què no mires una mica de deixar-te ja desgratinyar per dintre i veure quina enfermedad hi tens d'una vegada, Jaume? Para de mirar-te! Ai, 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 ai! Què tens ara, Jaume? Què tens? Ai, pa! Què tens, Jaume? Ara no sé què tinc. Oh! Ara no saps què tens. És impossible d'estar casat amb mi, eh? No, calen dos per fallar matrimoni, Jaume. Però és que tu no ho saps tot, eh? Ah, no? A casa sóc pitjor. Collons! Vaig comprar una llibreta de Montserrat i apuntàvem tots els gastos, que si un xiclet, que si un peso, i una vegada vam tenir una discutida. Per què, Jaume? Per què no vam apuntar el preu de la llibreta? Qui pot viure amb mi, Pep? Qui pot viure amb mi? No ho sé, però segurament un comptable d'un administratiu, algú que no es descuidi d'apuntar la llibreta, Jaume. Ai, és que tenim defectes tots, però jo en tinc més, eh? Ningú és perfecte, Jaume, ningú és perfecte. Tots tenim defectes, home. Mira, venia la Maria Àngels del Miquel dels Ànecs a fregar i ella fregava, doncs mira, el dematí, cada dia al matí tot ben net. A la tarda la Montserrat tornava a fregar i jo al vespre, jo, una altra vegada tot ben neta. Sóc un maniàtic de la netedat, eh? Em ve de mare, és una influència de mare. Vaig començar a fer pipí a l'orinalet quan tenia 2 dies. Com te'n pots en recordar aquestes coses quan eres petit, Jaume? No ho fa. És que sóc jo qui ha fet malbé el matrimoni, eh? Quan la Montserrat anava a la cuina, jo hi anava darrere a afegir sal o pebre. Sempre darrere, mare de Déu. Sóc un perepunyetes maleït. Ai, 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 em faig una ràbia, Pep. Ai! Jaume, no et piquis el cap, no et piquis el cap, que et fes mal de cap. Pep, m'ho diu. M'ho diu, jo, aquí. Ai, ai, ai. No t'ho dies, Jaume, no t'ho dies. Em faig una ràbia. No t'ho dies ni per ràbia, Jaume. Vine, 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 vine. Vine, home, vine. No t'ho dies ni per ràbia, ja ho veuràs. Vine. Seu, Jaume, seu. Ai, però si sembla que hagi nevat. Jaume, però si són 4 molles, coi. Són 4 molles. Ai, no el tiris a terra, Pep. Què fas? Ai, ai, ai. Posa aquí tot ben recollit. Ai. Bé! Ai, què passa? T'ha quedat una molla, Jaume. Ai, doncs recull-la. Doncs recull-la tu, recull-la, plega-la tu, si la vols, i seu d'una vegada, Jaume, seu. Ai, Pep. Jo pensava que eres amic meu, eh? I ho sóc, amic teu, Jaume, i ho sóc. Si no, per què penses que t'he fet venir aquí a casa, Jaume? Perquè tenia necessitat de tenir un altre cos junt al meu, de tornar a sentir bat un altre cor, de tornar a tenir una persona que quan l'abraces, quan la tens al costat, sents alguna cosa més que tu que t'envolta. Jaume, tenia la necessitat de tornar a tenir una persona que t'hi puguis abraçar, que la puguis tenir, que hi puguis estar ben bé, Jaume. Ai, Pep, ara em penso que no m'hi veig. Ja. Què vols que et doni? Vols que et posi un anell perquè veguis que t'estim? Què vols dir, Pep? Jaume, però que no ho entens clar. No t'entenc de res. Que t'he de ficar la llengua. Ai, no! Ai, però per què vols que visqui amb tu per... Eh?
desesperat i trist que viure sol aquí amb 8 habitacions, amb una casa que no passa. Jaume, no puc passar més! Jaume, content, Jaume, això d'una vegada. Jo potser que jugué a mare, eh? A què jo? Jo pensava que volia jugar allò que em van ensenyar a la universitat. Man se for you tituare, man se fuere, man se for you tituare. Sóc així, podria ser diferent. Sí. Mira, Pep. Podria haver estat. Si de veritat vols que em quedi aquí, hi ha una pila de coses que s'ha fet. No faci res, Jaume. T'arreglaré. Sí. No faci res. Si vols quedar aquí, queda, però no faci res, Jaume. S'ha fet ricolatge, Pep. No cal que faci res. T'arreglaré tot això, va. No. Mira, si vols fer una cosa, Jaume, s'ha fet ricolatge, agafa totes les tovalloles, tots els llençols, totes les peces de roba que trobis amb el nom de la meva dona, els retalles i el teu. Jo, si et fes. Pep, puc cuinar. No cal que cuinis. Aquesta casa no es cuina. Sempre mengem pa amb tomàquet i embotit, Jaume. Mira, Pep, farem dos àpats i amb el que estalviarem podràs passar la paga a la dona. Ah, això sí, cuinis. Vinga. Oi, t'agrada la cua de bou a la Cabernet Sauvignon? M'encanta la cua de bou de no sé quin país, diu. Sí, senyor, m'encanta. Em faré demà. Vaig a trucar a la Montserrat que em deixi la cassola de terra gran. Jaume, deixa la Montserrat, ja trobarem cassoles. Coi, ho vols dir? La Montserrat no existeix. Ja està fora la muntanya. Des de Caral fins al mar no queda cap muntanya, Jaume. Ja han fet un parc aquàtic, ho entens? Ai, que podés la Montserrat. Ui, quin telèfon sí. Més brut que tens. Deixa telèfon. Sí, Montserrat. Ui, no m'has vist, no saps on sóc, no he trucat, no sóc aquí, no he vingut, no m'has vist, Pep, no saps on sóc, Pep, no ho saps. Sí que és aquí, sí. Sí. Per què, diu, està preocupada, que diu que vol parlar amb mi, no vull parlar amb ella, eh? No, sí, és aquí, dic que és aquí, Montserrat, sí, és aquí. S'ha acabat el broqui, no, Pep, estic tan tip d'ella com ella de mi, eh? Si es pensa que tornaré, ho té clar, jo no hi torno, eh, Pep, digue-li. No, si està bé, està la mar de bé. No, per què li dius que estic bé? Fa una estona feia plor a mi, no li diguis que estic bé, Pep. Sí, sí, no, esclar, me'n faig pagues, esclar, sí. Demana-li si vol parlar amb mi, dóna'm el telèfon. Diu, a veure si vols parlar amb ell, Montserrat. Dóna'm el telèfon. Va, parlaré amb ella, dóna'm el telèfon. No hi vols parlar? No vol parlar, ja. Oi, que no vol parlar amb mi. No vol parlar? Sí, molt bé, Montserrat. Molt bé, d'acord. Adéu, adéu. Així que no ha volgut parlar amb mi. No ha volgut parlar amb mi. Així per què ha trucat? Ha trucat per dir-te que vagis a recollir la roba de casa que queda, que vol pintar l'habitació, Jaume. Ai, molt bé, jo aquí volem-me suïcidar i ella triant colorets. Anem bé, ja. Jaume, són dos quarts d'una, hora d'anar a dormir. Anem a dormir. Segur que la pintarà rosa. Sempre la volia pintar rosa. Et vaig a buscar un parell de pijames. Com ho vols? Vols amb ratlles, quadros o vols una camisa de dormir? Què vols? Estic content, estic content perquè ara m'adono que el meu matrimoni s'ha acabat. S'ha ben acabat. Jaume, tinc 8 habitacions, tria la que vulguis. Quina vols, Jaume? No me n'havia fet el càrrec del tot fins en aquest instant. El meu matrimoni s'ha ben cuit. Ara que ho superaré, eh? Ai, si ho superaré, mare de Déu. Jaume, a on anaves? A suïcidar-te amb pijama? Pep, ara sí que ja no ho veig tot tan negre, eh? Ho superaré, això. Anava a suïcidar-te amb pijama, Jaume? Eh? Ui. A dormir. Anem a dormir, Jaume. Ai, dóna'm una mica de temps, Pep. He de pensar, eh? M'he de reorganitzar tot això d'aquí al cap, eh? Aquí dins m'ho he d'organitzar. Tens pas llapis i paper? No, tinc llapis i paper. Anem a dormir. Aquí és a casa meva i mano jo. És hora d'anar a dormir. Anem a dormir, Jaume. Tens, Pep? Ui. Tenen temps. Mira, tu te'n vas a dormir. Jo mentrestant endreçaré. No, Jaume, que ve una dona cada dia que li pago 3.000 pesetes perquè endreci. Jaume, no endrecis! No pessis dissabte ara, Jaume! No podria dormir amb aquesta brutícia! No pessis dissabte ara, Jaume! Anem a dormir! Mira, 10 minuts, Pep! 10 minuts! Segur? Segur, Pep! Molt bé, i no passis cap bestiesa. No, rento els plats i de pet al llit. Molt bé, Jaume, molt bé. Vinga! Pep! Pep! Mare! Em referé. Poder estaré una hora o dues, o un any, però em referé, Pep. Molt bé, Jaume. Així és, m'agrada. Bona nit, Jaume. Bona nit, Montserrat. Com?
començant la partideta, eh? Ja fa estona, Cristo, va. Dóna cartes al Eucalipto. Ja dugues, sí. Aquella cosa rodona que es posa sota els gots. Ah, ai, ens vam a tots apostar. Ja deia jo que guanyava molt. Whisky amb una mica d'aigua? Whisky amb una mica d'aigua. I ja tinc estalvis. Nois, perdoneu-me que em posi tan pesat, eh? Però heu de mirar de fer servir els estalvis. Sabeu què fan els gots humits a sobre la taula? Fan petits cercles, Jaume. Fan malbé tot l'acabat, es mengen tot el vernís. Ui. Doncs ja ho sabeu, alerta amb els petits cercles, es mengen tot el vernís. Un cendrenet pel Minogues. No. Ai, no, pel Perera, perdó, eh? Un cendrenet pel Perera. I un entrepà pel Minogues. Gram. D'on l'has tret? De què és aquest entrepà? És molt bo, eh? De bacon, enciam, tomàquet i maionesa amb una mica de torradetes integrals i un xic, un polsim de caviar iraní que el vaig anar a pescar ahir. I d'on l'has tret? L'he fet jo, a la cuina. Tu? Jo, sí. Tu has engegat la torradora i has cuit el pa i llavors el bacon i hi vas anar a buscar ahir... Para, Minoves, para, no li donis d'escola, que no feien pros així. Para, ja estàs bé, t'ho escoltes molt bé, Jaume. Content amb entrepà, Ramon, menja, calla, maca. Ei, Minoves, mira de menjar a sobre el plat que acabo de passar l'aspirador, eh? Qui ha parat el curatron? Qui ha parat el curatron? No juguem, nois. No juguem, eh? El purificador d'aire està engegat, eh? Hem de mirar de tenir-lo engegat, eh? Que vull mirar que respiri una mica millor aquí i treure tota aquesta polsadera, eh? Ai, com anem, senyors. No juguem, nois. Pep! A les ordres, Jaume. Què volies que ho oblidem? Un parell d'ous ben fets i unes pastes de te, Jaume. Molt bé, un gin tònic doble. Marxant. Listo, 20.000 peles per la teva escola. Està un bon lloc, home. Més! En 4 hores hem jugat tot just 3 minuts al pòquer. No estic disposat a passar-me els divendres a la nit veient com es fa de perfecta mestressa de casa, eh? No us queixeu per 4 estonetes, eh? No us queixeu, que vosaltres només l'heu d'aguantar una estona, eh? Vosaltres l'heu d'aguantar una estona el divendres. I jo l'he d'aguantar les 24 hores del dia, eh? Durant tot el dia i tota la setmana. Tota la setmana tinc la mèrit poc i la neteja aquí a casa. I és que, mec, aquesta màquina ens està xuclant tot l'aire, eh? Jo ja no es puc ni respirar. És realment un entrepà ben fet, eh? Has vist què fa? Mira, és realment deliciós i la maionesa sense caure a terra, eh? És ben fet. Home, li fa servir només la part més tendre i blanca de l'enciam. Té que ser realment deliciós, eh?
Que ho sents? Que ho sents? La Marta i la Gertrudis al restaurant Sala. Què se n'ha fet de les nostres partides de pòquer? Seu-me aquí! Jaume, maleït figa! Jaume! Us dic, seu! Us dic que aquesta màquina ens ajuda tot l'aire. Demà ens trobaran a tots quatre a quin hi ha remuntant de llenya de fora. Fes alguna cosa, fes que torni el joc. Jaume, seu-me aquí, seu! Jaume, vols tornar? Jaume! Era millor abans, amb tot aquell pilot de merda i aquell pilot de fum, us ho juro, era millor abans. L'has vist? És boníssim! L'has vist que fa molt pa? El trobo mentre es va fent així! I posa el caviar a dalt! Però hi és calenta la torrada! Però si és calenta està molt bo! Per què no me'n talles un tip zero? Ja, però deixa'm el teu tovalló que no vull pas que em caiguin molles a terra! Em tornaré boig! Vol fer el favor, Martí? Seu d'una vegada? Seu, Martí! Jaume! Me'n vaig! Em compraré un llibre i em tornaré a posar a llegir. Seu, pot seure, Martí, tranquil. Seu. Ara seu, després ja ho farem. És inútil, Pep. El dia que va barallar amb la seva dona va ser la fi de les nostres partides de pòquer. Martí, no pots marxar. Estic perdent 180.000 pessetes, Martí, sisplau. Seu! No en donis la culpa a ningú. La culpa la tens tu. Tu! Que va ser qui va impedir que es matés. La setmana que ve, si troba ajudes de debò, telefona. Adéu. I té tota la raó, eh? És que té tota la raó. Em vols donar un Josep de Cep? No sé pas bé, que em vol. Si tu no la vols, l'entrepà és teu. No, mira, a mi no m'agrada gaire la seva. Va, té gafa. Sí, té. Voleu fer el favor? Si juguem a cartes, juguem a cartes. I si voleu menjar, us aneu a la roda allà on vulgueu, cony. Però amb les meves pessetes que perdo, no us ingreixareu pas vosaltres. Si voleu jugar, juguem. I si no aneu a menjar, en vulgueu la roda o amunt. Què ho has fet, això? Dona cartes. Bé, toca tu, dona. Dona clics. Doncs dona clics, tu. Jaume! Jaume! Oi que són aquests crits? Estava posant els plats en lleixiu. Lleixiu! Tancar el restaurant, Jaume, sisplau, que són 11:15. I ens queda una hora i mitja per intentar guanyar el sou per pagar la meva dona, Jaume. Sisplau, fes, seu. No sentiu, quina pudor. Què cony és aquest olor? És desinfectant. Ha netejat les cartes. Ha fotut desinfectant a les cartes. Vinga, nois, anem a jugar. Quan és l'aposta? No em digueu que ara jugarem a cartes i tot. Va, Pep Pereira, que toca amb tu, què fas? Jo? Saps què faig? Vaig aquí a darrere de l'Ateneu, agafo el cotxe i me'n vaig a casa. Que no pots marxar ara, no pots marxar ara, que és molt d'hora. Que no puc marxar, la Rosa Maria està farta de no tenir mamà a casa. Una cosa del futbol sala, llavors ensajos de teatre, ja d'estar fins als collons. Que si la Rosa Maria no baixa tant d'hora a casa, fins i tot de pensar que t'has tornat boig. No, no veus que fot 4 hores que estic ensumant aquí desinfectants, lleixius. Digue-li amb aquest d'aquí, amb el Mister Proper, que netegi quan haguem fotut el camp. O si no, oite, sóc aquí baix al poble a fer el canari, tu. Oite. Espavila't! Adéu! Ja aviat només serem colla per fer una partida d'escacs. Ai, em sap greu, que és culpa meva tot això. No! Em sembla que últimament hi passa alguna cosa estranya a la colla. Sí, no sé què és. Però em sembla que la colla li passa el dolor. La colla, que li passa a dir la colla? Que la colla se'n va al carall. Vet aquí, què passa? Tothom es divorcia. Ja no tenim l'excusa d'haver de marxar de casa per deixar la dona. I la jugada des d'aquí, de pòquer, ja no és el que era abans. Això és el que li passa. Mira, se'n va la merda, la colla. Ja veiem? Bé, jo em sembla que també me'n vaig. Demà anem a passar el cap de setmana amb l'Ester. Ai, que bé. Vosaltres sempre feu coses junts. Tu i l'Ester, i tu, eh? Sí. Que ho feu tots junts? Ai, que bé, que maco. Què, vens que l'és tu? Sí, per què no? Anem. Que si no sóc a casa a l'una en punt, amb un bon entrepà i unes pastes, estic segur que la meva dona truca a totes les comissaries de policia. Ai, vosaltres sí que n'esteu de bé. Qui? Qui? Vosaltres, els germans Marc. Vinga, riure, de què us heu de preocupar? Si de cop voleu anar a la cova a caçar unes quantes conilletes, qui us ho en privarà? Ah, jo no hi aniria pas a la cova. Ja ho sé, Jaume,
Ja ho sé que no, és una manera de parlar. O podeu anar allà on vulgueu. Podeu anar allà on us doni el gust i la gana i a passar-vos-ho de primera. Cony, què més voleu? Què més voleu? Fau, anem, Minoves? Ja toito. Adéu. Ai, és bona aquesta, eh? Es pensen que ens ho passem bé. Es pensen que ens ho estem passant fantàsticament. Ai, no saben com és això. Jaume, deixa'm el peu, tio. Jaume, deixa'm el peu, tio. Oi, eh? Però això ho van fer per la tarda, eh? Tenen molt de taula, aquests peus. Tenen molt de taula. Oi, oi, oi. Vols dir que no hauria d'anar a terra? No, fessis mal, Jaume. Que tens por que t'esqueixi. Sí, no m'esqueixessis. Oi, doncs no miraré pas jo aquí. Oh, mira. Ai. Saps que no em sé venir del que ens ha dit el Clixto? Em penso que ens envegen, Pep. Em penso que ens envegen. Jaume, no, no tregessis ara. No tregessis ara, Jaume. Només quatre cosetes i prou, Pep. Tu no saps on és l'ironia de tot això, eh? Sí, que sí. No em crec pas que la vegis, l'ironia de tot això, Pep. Et dic que sí, que la veig. Doncs llavors digues. On és l'ironia de tot això? L'ironia de tot això, Jaume, és poc que em diem de tracte, eh? O acabaré per matar-te! Ai, què passa ara? Ai, jo només plego quatre cosetes, eh? Jo no t'he pas dit que facis res, tu, Pep. Ai, no voldràs pas que deixi aquí tota aquesta brutícia tota la nit, Pep. Ai. Jaume, que jo encara no he acabat d'embrutar. Pere! Ui! Ui! Mira! Ah! Alça, mira com cauen! Ai, me! Jaume, vine aquí! Com vas, el meu got, Jaume? Ai, vols anar a rentar plats? Vés-hi! I fica't a dintre amb el lleixiu i amb la màquina, home! I fica't a dintre i mentre se surt l'aigua per això els llerres, cull la llenca de lleixiu. Tot alhora, però a mi deixa'm en pau, Jaume! Ah, no tens cap obligació d'endreçar ni netejar-t'ho, eh? Ja ho sé, ja ho sé, però... Ja ho sé, però tinc cap, però és que és un dret democràtic, Jaume, que n'estic fins als nassos. Que has de pensar que no tinc temps de res. Me'n vaig al quarto de bany. Que em vull dutxar. Ja ve ell amb una tovallola neta, Pep, que canvia la tovallola. Ai, Pep, que m'ha desquitxat a casa. Pep, Pep, cau de la fora, que tinc festa, no em deixo tranquil. Heu de pensar que estic fumant a casa. I vull tirar la centra a terra. Sempre tinc el centre a terra. Jaume! Què fas? Que l'altre dia, Jaume, estaves fregant la cuina, vaig venir a espiar i vaig sentir com fregaves, anava dient petjades. Ai, no vaig dir pas que fossin teves. No, Jaume, però és que es dona la casualitat que ho eren de meves les petjades, Jaume. Sents? Perquè sóc un home, tinc peus, camino i embruto. Què vols que passi per sobre les taules per tu? Camina per terra, Pep, que embrutaràs tot, que treu la pols. Ai, Pep! Jaume, perdona que t'ho digui. Se t'ha convenat de la Junta de l'Ateneu? Tantes reunions? Tant anar a reunions de Junta d'Ateneu? Tu abans ho criticaves igual que jo, has acabat com ets? Tot tenia aquí endreçat? Perquè hem estat aquí ensejant durant dos mesos i quan acabàvem d'ensejar nosaltres agafàvem les cadires, les guardàvem aquí darrere per demà, el sopar amb la caldera, la taula allà dintre, però no! El puesto de les cadires és a baix, el de la taula allà dalt, el del sopar a darrere! Recony, home! És que el vendemà quan m'hi hauríem de tornar a ensejar, tornava a posar tot a puesto. Jaume, que estic fins als nassos del teu ordre, de l'ordre, de la Junta, de l'Ateneu, del que t'han acomanat a tu, Jaume, ho entens? Ai, jo només mirava que es pogués ballar aquí, eh? Ai, però ja ho vols, no cap temps, sí, ja ho sé. I també només mirava que aquesta casa fos una mica habitable, eh? Ui, t'ha tot tirat per aquí, home. Ui, una mica habitable, només. No m'havia donat compte que això et fes posar tan nerviós. Jaume, jo no he dit que et fes posar nerviós. Ho sé, jo no he dit que això et fes posar nerviós, Jaume.
Jaume, però si és un dret democràtic que tinc, em sembla, jo pogués escollir el dia, quan i com vull que netegin el meu quarto de bany. Jo vull saber quan vull canviar els llençols i no tu canviar-me els llençols, no dic, Jaume. És un dret democràtic, o no? Ai, ja m'havia preguntat quan trigaria. Quan trigaries a què? Que jo et tragués de polleguera. Jaume, jo no he dit que em traguessis de polleguera. Bé, és el mateix, has dit que et feia posar nerviós. No he dit que em fessis posar nerviós. Tu has dit que em posaves nerviós. Oh, doncs llavors què has dit? Jo què sé, què cony has dit, Jaume, no ho sé. Oi, jo només repetia el que em pensava que havies dit. Doncs no repeteixis el que et penses que he dit. Si vols repetir alguna cosa, repeteix el que he dit, no el que et penses que he dit. Jaume, és que em poses nerviós, pot? Ho veus com ho has dit? Aquesta conversa és al·lucinant, Jaume. No ploressis ara. Ja ho sento, jo. No ploressis ara, Jaume. No ho sento, Pep. No facis el màrtir, Jaume. Si vols esbarallar-te, esbarallem-nos, que potser et guanyo. Però fent el màrtir no, perquè fent el màrtir em guanyes tu, Jaume. Ho sent. Jaume, vols alguna cosa, barallem-nos, però no facis el màrtir, no ploris. Tens raó, Pep. Tot el que dius de mi tens raó. No sempre tinc raó, Jaume. A vegades tinc raó. Aquest cop tinc raó, però no sempre tinc raó. Tens raó. Sempre penso que estic ben equivocat. Jaume, no sé per què estàs equivocat. Ara estàs equivocat, però a vegades no n'estàs. Tens raó. Jaume, prou, tens raó, coi. Tens raó, de veritat. Però què vols, matar-me? Ai, no, esperem una mica. Ai, Pep, ho sento, deixa'm sol, home. Oh. Jaume, Jaume. Jaume, no facis morro. Jaume, no et puteixis. Jaume, que quan fas morros i et puteixis per mi, i et puteixis per mi és bo que trobar. Jaume. Jaume! Jaume, no facis morros, morros ni et puteixis a ti. Ai, jo, és que no n'encertaré mai ni una, eh? Ai, veus que anava a fer? Fixa't com perdo el seny. Mira, no tirava. Ui. Ja no tiraves? Ai, has estat a punt de fer-ho. Mira, que a vegades no tocaves el caldo de Porreig o de Viatre. Ui. Què anem fer? No la tiro perquè miro de controlar-me. Per què t'has de controlar, Jaume? Per què t'has de controlar? Què vols dir, per què? No tenies ganes de tirar-la, doncs tira la tassa, a veure si ho toca i la torna? No, perquè mira, jo continuaria empipat igual i tindríem una tassa menys. Tu què saps, Jaume, com estaries? A la millor estaries la mar de satisfet d'haver sortit els teus instints de dintre. Jaume, no tens ganes de tirar-la, doncs tira-la, deixa anar el fre de mà. Jaume, agafa, deixa que surti de dintre teu el que tens una mica d'animal i de bèstia. Els teus, Jaume, agafa la tassa i tira-la. Agafa la tassa i tira-la. Tira-la, Jaume, tira la tassa, tira-la. Ai, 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 quin mal m'he fet el braç ara. Ai, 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 ai. No hi ha res, tio. Tot, Jaume. No havia d'haver-la tirat amb aquest braç. Quines rocades de fer. Ai, Pep, i tenia bursitis. Hòstia, és que no et falta de res. O que no et falta de res, tio. Vaig haver de deixar de jugar al gol. Ai, Pep, no tens pas una bossa d'aigua calenta? Sí, a la nevera. Pep, és igual. Em faig mal amb tot. Sóc així. Jaume, per què no proves a ficar-te dintre una caixa fort? Jo cada dia de matí vinc, tomo, fico el diari, l'esmorzar i et tenco. Així és a lo millor, eh? Estàs més segur, no et sembla? Una vegada em vaig fer mal pentinant-me. Oh. Amb el pilot de divorciats que hi ha al món i que m'hagi anat a tocar a mi, l'home de Fonsellana. Però bé, podia haver estat pitjor. I tant. Oh, i tant. Oh! Pitjor no, pitjor no, com? Què vols dir, com? Pitjor? Pitjor. Ah, sí? Oh, i tant que podia haver estat. Ja em diràs com. Que t'estimaries més viure amb el Minoves? Tan llarg, ui. Ho ve amb el Martí, aquest de la Dolors, que és veterinari. Oh! T'estimaries més el Calixto, que té rabiut. Ai! Potser t'estimaries més el Parera, que té les cames com un rom. Escolta, Pep, que no estem sempre com gat i gos, tampoc. Ah, no?
Escolta, no m'hi dius que jo netejo i tinc cura de tota la casa, eh? I faig que estalviem una pila de diners. Sí, que de fet m'hagi de passar tota la nit comptant els diners de tot costat en el mig jove, si ja ho sé. I a vegades també ens divertim, tu i jo. I com ens divertim, Jaume? Oh, que sí! És molt divertit passant tota la nit mirant Telecinco no sé què del Mississippi i ara que no ho fan allà a TV3 mirant les mil i una noig. És divertidíssim, veritat, Jaume? Què era tan divertit que fem cada nit? Poi, que llegim, parlem... Llegim, parlem, ja. Jo intento llegir, tu parles. Jo intento escriure, tu parles. Intento veure la tele, tu parles. Intento dutxar-me, tu parles. Intento dormir, tu parles, Jaume. Parles, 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 parles. Oi, què vols dir, que parlo massa? No. Simplement que ara estic preocupat perquè ja et començo a escoltar, ja. Ja et sento. M'entens? Jaume! Vull dir que per un home que ja fa falta, fa falta d'altres coses. No sé si m'entens, Jaume, que m'agradaria fer d'altres coses, no estar tota la nit allà al llit. Oi, per tothom és com és. Jo sóc així. Jaume, que m'agradaria fer d'altres coses, no estar tota la nit escoltant el menú de demà, a veure demà què netejaràs i què farà, Jaume. Un home que s'afaita necessita tocar, tocar d'altres coses. Coses com quines? Sí, una cosa tot. Què vols dir, dona? Per exemple. Saps que fa temps que no hi penso en dones? Ho trobo divertit. Mira, no veig la gràcia enlloc que fas temps de penso. Vull dir que quan estàvem bé amb la Montserrat, doncs mira, cada dia em quedava enfadat mirant unes bones cuixes. A vegades em havia equivocat de boca, de metro i tot, seguint unes bones cames, però ara ni sé com més una dona. Bé, tenim dues solucions, Jaume. Si vols, et baixo a comprar dues revistes, o si no, truco amb dues veïnetes que tenim a dalt. Dues gallegues, que estan molt maques. Què et sembla? Ai, perquè em necessites, surto sol. Jaume, però si quan surto vull venir a casa. I arribem aquí amb la meva parella i et trobo un tu amb aquest davantal de mantens, que a més bé ens destramparàs, fillet. Em prendré una pastilla i me n'aniré a dormir. Per què no prens una altra cosa per anar a dormir, tio? Però per qui vols que truquem? Jo no conec ningú, només la meva secretària i no crec que vulgui. Bueno, doncs mira, jo sí que conec, tinc dues veïnes al pis de dalt, dues gallegues, Jaume, que són un sac de rialles. Ui, de què les coneixes? Vam quedar tancats a l'ascensor l'altre dia. A més, ja tenia ganes de trucar-les, Jaume. I com són? Mira, la una és la teva, és divorciada i és una mica visca, però... Ui, ui, si no hi és ben bé tota, no la vull. Jaume, t'he dit visca, no t'aporti l'ull a la mà, cony, visca. A més, si
Si vols, agafa l'altre, agafa la viuda, Jaume. Ai, no, que aquesta ja n'ha mort un. Fem una cosa, Jaume. Quan entres per la porta, tu em senyales la que vols. Jo et quedaré l'altre. Què et sembla? A mi també m'ho fa, eh? Va, sí, va, sí. Molt bé, Jaume, així m'agrada. M'ho promets, que ens ho passarem bé, Jaume, m'ho promets? T'ho prometo. Jaume, una mica més fort. Digues, t'ho prometo. T'ho prometo. Tampoc tant, que no et sentinelles, ara. Jaume, però pensa que des d'ara res d'apuntar els gastos, Jaume. S'ha acabat apuntar gastos. Res d'escriure. Molt bé, Jaume. Res de pensar en la Montserrat. S'ha acabat la Montserrat. Era la cresta que tenia un gall i li hem tallat. S'ha acabat. Res de Montserrat. Molt bé. Res de plorar, somicar ni fer el tonto. Res. Somriuré de 7 a 12. Molt bé, s'ha acabat el passat. Només present, present i present. I futur. Molt bé, Jaume, aquest és el Jaume que a mi m'agrada. Sí, senyor, molt bé. D'acord, Jaume. Molt bé. Espera. La trucarem perquè vinguin de seguida. Però, escolta'm una cosa, Jaume. Espera, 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 espera. Hem de preparar el sopar. A on podem anar a sopar? Què vols dir? Sopar, quan arribin. Què fem? On anem a sopar? Anem a sopar tots quatre fora. Doncs clar. Però això ens costarà un ull de la cara, però. És igual. Mare Déu, quin despilfarro. Ja, però. Jaume. Ai, no, no. Jaume, estudiarem el sabó. Un dia anirem sense calçotets i un dia sense mitjons. Ai, no. Saps què podem fer? Ja ho tinc. Jaume, anem a un xino. Ai, un xino no. Jaume. Tot plegat t'he dit, anar amb un xino. Ai, un xino no, Pep. Oh. No et parlo del barri, et parlo d'un xino. Ai, no, un xino, ai, no ho diguis tants cops, un xino, ah. Per què no, xino, Jaume? Ai, que em faràs agomitar. Home, va, Jaume, ui, si t'estic dient un xino. Un xino no, Pep. Però per què? T'estic dient que un xino no, ui, quin fàstic, Pep, un xino. Ah, un xino, Pep. Jaume, l'última vegada que vam sortir a sopar i em vas fotre mitja barra d'allà sucant amb aquell suc, em vols dir un tere? Ai, amb un xino. Va, cal, home! Mira, saps què faré jo al sopar? Ah, sí? T'estaràs aquí fent de cuiner tota la tarda, això? Sí, mira, de primer els farem una amanida amb unes maçorques de maïs dolça, que és boníssim, eh? Una mica d'enciam, pebrot, ceba i tomàquet. I de segon, patates, pèsol... Jaume! T'he dit dues gallegues, no dues euques! Fantàstic, eh, Jaume? T'ha quedat? Fantàstic! Molt bé, eh? Molt bé! Quin olor? Ve de la cuina. Alguna cosa s'està coent a la cuina. Oh? No hi ha dubte. Sóc l'home més afortunat del món. Sí, senyor, sí, senyor. Mira, he portat vi. És un Rioja. És un Rioja de l'any... Ja, tindré de seguir. Rioja de l'any 82. És una mica car, Jaume. Però bé, ja estudiarem. Si més no, en lloc d'agafar el taxi, anirem a peu, Jaume.
M'ha begut 1.520 pessetes, que plegat no és la mort de ningú, eh? Molt bé, molt bé, molt bé, eh? Em permets una suggerència, Jaume? Jo saps què faria? Poder aflacar una mica la llum. Quedarà un merma, Jaume, què et sembla? Ja ho veus, bé. Així, Jaume, eh? Així. Campany. Una altra cosa que podríem fer, Jaume. Vols que posi música? Posarem. Serà molt gran demana, Jaume, ja ho veus. Posarem música. Deixa'm veure que tens de música. Ja ho veig. El Julio Iglesias. Sí, sí. El Julio Iglesias, que és gallec com elles, eh, Jaume? No ho sé, què són, 7:45? 7:45, eh? Més aviat 8:00. I? I vas dir que arribaries a casa a 7:00. Això vaig dir. Això vas dir. Seré a casa a 7:00. Molt bé. Vaig dir seré a casa a 7:00. I són 8:00. Què passa? Si sabies que arribaries tard, per què no m'has telefonat? Ja, home, no he pogut. Tenia... Hi havia molt trànsit. I... Has vingut a peu, eh? Ja ho sé. He vingut a peu, però hi havia molt tard. Em sembla que no costava res fer un cop de telèfon. Ja, home, que tenia molta feina. Pep, on eres? Cony, a l'oficina, Jaume, vols que fos? Treballant? Sí, treballant, tu. T'he telefonat a 7:00 i havies plegat. Ja, home, perquè he anat a buscar un taxi. Des de quan els taxis s'agafen aquí a l'estop? Para, Jaume, para. Para. És a dir, que jo perquè arribo tard a casa meva a sopar, tinc l'obligació de trucar-te per dir-t'ho a tu? No per qualsevol sopar. Només quan m'he estat escarrassant des de 2:00 PM per ajudar-te a fer un sopar, que això farà que estalviem una pila de diners per passar la pensió a la dona, eh? Va, va, va. No tinc ganes ara de baralles domèstiques. Ja ho tinc ganes de baralles domèstiques. Escolta, Pep. No els devies pas dir que vinguessin a 8:00? Jo què cony sé que els vaig dir, Jaume? Jo que sí que els vaig dir que vinguessin a 8:00, o 8:15, o 8:15... A més, què més don? Què més don? Ja t'ho diré jo, què més don. Mira, Pep, tu em vas dir que arribaries a 7:00 i que m'ajudaries a preparar els entremesos. A 8:15 arriben elles i prenem uns còctels. A 8:00 sopem. Ara són 8:00, Pep. Tinc la cua de bou al forn que si no ens la mengem se'n posarà dura. Jaume, no la pots mantenir calenta, la cua? Ai, calenta, però tu què et penses que sóc, el xef Miguel Márquez o què? Jo què sé, Jaume. Ja he fet molt tenint la punt a 8:00, eh? Ja he fet molt tenint la forma a 8:00, eh? Què més vols que faci, Pep? Sí, foti una salsa, Jaume. Una salsa? I quina salsa? Que no tens salsa. I d'on cony vols que la... Ai, què he dit? I d'on Maria Santíssima vols que la tregui? No ho sé. Jo em pensava, que la salsa ja estigui amb la cua. Oh, però què et penses que es fa tota sola, la cua? No ho sé, tu m'has demanat un consell i jo te l'he donat. Un consell, diu?
Un consell? Però si tu no sabies on era la cuina fins que jo t'ho vaig ensenyar! A mi no m'amenacis amb la cullera, eh? No m'amenacis amb la cullera, Jaume! Cullera, diu! Ignorant! Ets un ignorant de la punyeta, Pep! Això no és una cullera, és un cullerot! Ni això no saps conèixer, Pep! Home! És un cullerot, ignorant! Ets un ignorant, Pep! Que et penses que és molt fàcil? Vinga, la cuina és tota teva, vés-hi, va! I prepara una cua de bou a Le Cabernet Sauvignon! Per quatre que venen mitja hora tard! Ai, Déu meu, és que em treu de polleguera, eh? Ja ho veieu, trec d'on? Que me saques la polleguera, no? Tinc una baralla amb ell per un coll de salsa i una cua. Me'n vaig a buscar un xerrac per tallar-me la cua. Vine aquí, Jaume, espera. No et moguis d'aquí, Jaume. Que ara vens. Mira, ja els explicaràs tu a les teves amiguetes el que ha passat amb el sopar, eh? Oh. Nes, aquí vols que l'importi. Aquí vols que l'importi el sopar, Jaume. A mi, que tinc molt punt d'honor per aquestes coses. Ah, sí? Sí. Doncs mira, si vols, et faré una cosa. Em poso allà a la porta amb el rellotge que marqui que és molt tard i em fas una fotografia perquè pugui dir-los que la culpa és meva. Ah? Molt bé, Pep. Escolta una cosa, eh? Jo no penso cuinar més per tu, eh? Molt bé. Jo no penso fer res més per tu, que la gent com tu són uns desagraïts. No saben apreciar el que és un bon menjar. Sempre estan en plats precuinats. Has acabat? I congelats. Has acabat? I prescalfats. Has acabat? He acabat. Molt bé, doncs ara treu-te aquest cony de davantal, Jaume, que ja surt aquí. On vas? Rep amb els nervis, oi? Jaume, amb un davantal sobre la cara. Treu-te el davantal i somriu. Jaume, somriu. T'ajuda? Au, posa cara de riu. Riu, Jaume, que ben corre, riu. Riu, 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 Jaume. Espero que no et puguis tard. Una hora! No, no, no. Arriben bé, arriben bé, arriben molt bé. Bé, Jaume, et presento la Maria Àngels i l'Araceli. No, l'Araceli i la Maria Àngels. Ah, sí, sí, ara ja no m'arribaré aquí. L'Araceli i la Maria Àngels, Dumbo. No, no, no. Lucas, Lucas. No, dona. Ja sabia jo que era un ànec, ja sabia jo que era un ànec. Dona, la Maria Àngels, la Araceli, la Maria Àngels, dona, molt bé. Bé, els presento a l'anfitrió de la vespre, el xef de cuina, en Jaume Fígols i Casas. Jaume, vine, salut. Jaume, vine, saluda, vine. Jaume, vine, saluda-les. Mira. Hola, què tal? Fem molt de gust. Què tal? Ai, molt de gust. Ai, ara m'he donat un cop. Jaume, vine, seu aquí, tu vine, Jaume. Vine, seu. Jaume. Seu. Seu, Jaume, seu aquí. Bé, doncs. Estem bé. S'està molt bé en aquest piset, eh, que sí? Trobis sí. Molt més bonic que el nostre, que teniu algú de servei. Sí, cada dia al vespre ve un home que la neteja. Tant de bo vingués una casa nostra cada vespre, que sí, Maria Àngels? Ara, precisament, m'explicàvem al Jaume com ens vam conèixer. El Jaume? Qui és el Jaume? Jo! Ei, el del mig! Ai, si ho sento! Sabeu què ens ha passat aquest dematí? Què? Que ens hem tornat a quedar encallades a l'ascensor. Ah, sí? Soles? No, amb el morènol de la brigada. No fotis! Mitja hora, mitja hora. I què us ha fet? Ai, res d'interessant, per desgràcia. Que ruc, el morènol. Doncs ara precisament li explicava jo amb el Jaume que també m'he tornat a trobar amb el mateix. Aquesta setmana vaig tornar a quedar tancat. Ara no sé el dia que era, poder era dimecres. O poder era dijous. Dissabte. Però que ho menja? Ai, ara se m'ha acabat la setmana. Ja pots continuar, eh? Ah, sí. Jaume. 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 Jaume.
si està molt fresquet aquí, eh? Ai, sí. Sabeu què ens ha passat aquesta nit? Teníem tanta calor amb la Maria Àngels que ens hem despullat, ens hem posat davant de la nevera i amb les portes obertes. Us ho imagineu? Ho intento, ho intento. Oi, tot obert, quin fred devia pujar cap aquí. Realment és que estem ben acollits, ara sé millor. Ja no sabem pas què fer per dormir. Ai, per què no dormiu amb l'aire condicionat? Ai, per què no en tenim? Però nosaltres sí, aquí hi ha aire condicionat. Nosaltres, rai. Podríeu baixar aquí? Jaume, parles-hi del nostre aire. Jaume, de l'aire, aquí podríem baixar, aquí hi ha aire. Jaume, parles-hi de l'aire. Jaume, del nostre aire, que elles podrien baixar aquí. Parles-hi de l'aire. Ai, diu que divendres potser plourà. Oh. Si plou, refresca. Que no refresquei, refresquei. I tant. A vegades no, que no refresca. Apa, Jaume, a sobre que m'ho refresques tot. Si plou, refresca, Jaume, cony. No, a vegades no. Jaume, si plou, refresca. A vegades no. No sempre refresca. Tu refresques tot i si plou, refresca, Jaume. Oi, a vegades, després de ploure, encara fa més xafogor. Ai, sí que és veritat, oi que sí? Sí. Ai, el sopar és a la cuina. Jaume, el sopar encara, espera. Et dic que sí, que s'està fent. Espera, Jaume, espera. Que no està fet encara. Primer volen alguna cosa, volen aperitiu, aquestes noies. Veritat que volen un aperitiu? Home, no diem pas que no. Ho veus, home, primer volen veure alguna cosa. I què voldràs? Ai, no sé, què teniu? Cua de bou a la cavernessa. Jaume, la cua d'esperit es manté. Encara no està calenta, la cua. Encara no està calenta. Volen vindre a veure, ja? I què voldran veure, aviam? Ai, no ho sé, veiem. Ah, sí, un vodka doble, mira. Va molt bé, un poc. Home, no, abans de sopar, no. Aquesta meva germana em cuida com una lloca. Oh, veiem. Ah, sí, un vodka doble petit. Ah! Mira, no, no, que es torni petit. Molt bé. I per la germana lloca? Mira, alguna cosa ben fresca. Per exemple, una Coca-Cola amb gel picat. Si en teniu de gel picat. Tota la nit ens l'hem estat picant. Ara vaig, els hi porto, eh? Vaig a buscar, jo. Ai, Pep, quin riure que fa aquest riure. Vaig a buscar, Pep. A on? On, a la cuina, ja, m'ho poso de baix, a la cuina. A la cuina? Sí. A dins? Oh, clar, la tens que veure dins la cuina. Ai, Pep, jo què faré? Tu? Doncs mira, no ho sé. Parles-hi de l'aire, del temps, ja, fes de l'ombre del tiempo, que ja va, d'on tiró, eh, l'ombre del tiempo. Ai, Pep, mira'm la cua. Mira't la cua. Ai, em va dir el Pep que éreu del gremi. Ah, ai! Va dir el Pep que éreu germanes. Sí, sí. I gallegues. Sí, això mateix. Ai, nosaltres no som pas germans. Sí, ja ho sabem, ja. I gallegues tampoc. Sí, ja ho sabem. Ai, jo tinc un germà per això. És metge i viu a Cardedeu. Sí, ja el conec. Ai, coneixes el meu germà? No, conec Cardedeu. Ah. És igual. Què esteu, per aquí fent turisme? No, vivim aquí. Ai, ai, ui, que... Ui, que potser hi treballeu i tot. Som secretàries d'un gimnàs. Ah. Del Club de Salut. Mira, nosaltres, la gent ens porta els seus cossos i nosaltres fem meravelles. Si t'interessa, podem fer que et rebaixi un 10%. Ui. Del preu, no del cos, eh? Pep! A què et dediques,
fas tu? Ai, jo treballo a la ràdio, faig anuncis. I d'on treus les idees pels anuncis? Oi, dels anuncis. Ai, si és clar, que tonta. Ai, doncs mira, treballant com treballes a la ràdio, podries aprofitar que es parlés de nosaltres. Oi, hauríeu de fer alguna cosa espectacular. Oh, ja en fem de coses espectaculars ja, però no es poden dir per la ràdio. És que aquest pis és tan gran que a vegades he de cridar d'aquí cap allà, perquè em sent... Ui... Oh, quin anell més bonic que portes! Ai, sí. És d'or. Tot? Tot menys el forat. Que també en tinc un. Què? Que també en tinc un. De forat? No. Escolta, és un bonic pis de solters, oi que sí? Ai, sí. No estem pas solters amb el Pep, no. Estem divorciats. Bé, ell ho està de la seva dona i jo de la meva. Sí, sí, el món és molt petit, eh? Nosaltres també vam deixar anar les amarres, com se sol dir. Oh. Ai, doncs així no podríem formar un quartet millor, oi que no? Ai, suposo que no. Encara que des d'un punt de vista tècnic, jo sóc vídua. Oh. Tenia en tràmit el meu divorci, però el meu marit es va morir abans que arribessin els darrers papers. Ui, quin greu que em sap. És terrible, oi, això del divorci? Home, pot ser-ho si no tens un bon advocat. Vull dir que el capdavall què és, el divorci? És agafar dues persones felices i esquinçar-los la vida. Oi, és inhumà. Ai, sí. No ho trobeu, que és inhumà? Ai, sí, és una bona molèstia, mira. Sí. Bé, però tot això ara ja és aigua passada. Ai, em sap greu, però no recordo el teu nom. Ai, Jaume. Ai, sí. Ai, Jaume, clar, Jaume, com el Jaimito. Clar, dona. Doncs així, entre les ànegues Donald i el Jaimito podríem fer una bona pel·lícula de dibuixos animats. Ai, sí. Quin xista més bo. Ai, aquesta és la pitjor part del divorci. Ah, sí que us va conèixer joves, tu i la teva dona. No, són els nens. Ah. Mira, ella té 7 anys i ell en té 5. Ah. És que va néixer després. Ah. Mira que són bufons, oh? Són molt macos, eh? Viuen amb la seva mare, amb la Montserrat. Oh. La Montserrat? Sí, la Montserrat. Montserrat, uns turons que hi ha aquí baix. Unos turones. Turones? Turrones, no, això és per Nadó. Venen mel i mató. Miel i maton. Re que són. Oi, deixem-ho estar. Quines galledes, Déu-n'hi-do. Penso que els deus enyorar molt, eh? Ai, se'ls enyoro. Sempre que no puc estar amb ells, els enyoro. I tu no els pots veure gaire? Mira, cada dia abans de venir aquí els passo a veure. I per l'estiu també, juny, juliol, agost i setembre el passen amb mi. Per Nadal també, tot el desembre i tot el gener amb mi. Però m'enyoro. I així quan els enyores? Ai, quan no els veig. Ui, si no es llevessin tant d'hora els aniria a fer l'esmorzar. Els encanta el meu pa francès amb cacauat. Realment estàs fet tot un paràs. Que és la Montserrat. La teva nena? La dona, la de les turones i la mia li mató. De la cara que estàs divorciant. Sí, home, sí. Ah. Ai, mireu, és la Montserrat. Oh, que és bufona. És molt maca, eh? Ai, sí que és maca. No us hi deveu veure gaire. Mireu, és preciosa. Oh, però no hi ha ningú a la fotografia. Oh, és la saleta d'estar, que és preciosa. És la saleta d'estar. Coita, tenim un pis preciós. Oh, quins llums més bonics que teniu, eh? Ui, els llums, no m'ho facis pensar, mare de Déu. Tan bonic que era tot quan jo estava casat i arribava a casa i sempre hi trobava la casa i la Montserrat i els nens. També hi trobava els llums. I ara se'ls ha quedat ell, els llums. Sí, li ha durat tot. Mai més tornarà a ser com abans, ospa. Jo tan maco que era. Ara, perdoneu-me que em posaré motiu, eh? Tinc unes ganes de plorar. No voleu pas unes pastes?
Té, piqueu. Ai, no te n'has de vergonyir. Jo trobo que saber plorar és una virtut que molts pocs homes tenen. Ai, sí, és tremendament commovedor. No m'ho poseu més difícil, encara. Però és que és tan emocionant sentir parlar un home tan bé de la dona que s'està divorciant. Ai, que ara tot d'una m'ha fet pensar en el meu pobre fet. Escolta'm, si tens ganes de plorar, per què no fas una cosa, Jaume? Per què no te'n vas allà al forn i et mires la cua? Ai! Per què no m'avisaves? T'ha dit que m'avisessis, Pep, ai, la cua! Ja em perdonareu, noies. No havia pensat a dir-vos que el Jaume era igual que un serial embolat. Doncs jo penso que és l'home més delicat que mai he conegut. Ai, sí, és tan fràgil, tan dèbil, que me'l posaria la falda i el braçaria. Doncs em sembla que si ho vols braçar, quan surti de la cuina ho podràs fer. Me'n vaig a cal gasolar comprant botits. Ja, home, espera't, ja. Espera. Podeu-me una mica de lleixiu? Sí, una mica de lleixiu. 2.000 pessetes de cua cremada. Jaume, deixa-m'ho veure. No t'ho vull deixar veure, Pep. Jaume, que cal poder... No t'ho vull deixar veure. Si haguessis mirat el rellotge, ara no tindríem això. Oh! Jaume, sisplau, deixa'ns-ho mirar nosaltres. Ai, sí, va, va. Jaume, mira, va. Aviam. Va, home, que facis pregar. Va, no facis pregar, home, va. Mireu. I si anéssim amb un xino? Bona idea, ma. Podem anar al xino. Escolta, que tinc una més bona. Perquè venim a dins la cuina i remenem allà amb què hi truquem. Més bona encara, si ho he assegurat tot. Vinga, doncs així anem a casa que tenim piles i piles de conserva. Molt més bona encara, mai m'he sentit una idea tan bona. Podem anar a casa vostra. Però a casa nostra hi fa molta calor. Pensa que us haureu de treure les americanes. Podeu quedar l'oportunitat de poder obrir la nevera, oi? Mira, només falta que ens deixeu 5 minutets per tenir-ho tot a punt. I no poden ser 4, perquè ens han de una gana de llop, eh? Escolta, no us deixeu el vi. No, digui por, portaré el vi, tant. Ni el tireu això, tampoc. No, per obrir el vi, esclar. I no et deixis el Jaume, el principal. No patiu, el portaré ni que sigui penjat un clauer. Ta-ta! Quina nit infernal m'has preparat, t'estimo, t'estimo. Quina nit passarem, Jaume, quina nit passarem. Jaume, agafa això de gel, aquí ho tens i anem que tal. No vinc. Com? He dit que no vinc. Jaume, que dalt tenim dues amiguetes que n'estem esperant, amb dues habitacions, que està cremant així, està bonic, que s'ha d'anar mig despullat i tot, si no tens la nevera oberta. Jaume, corre, agafa el gel i anem cap dalt, corre. No, no sé de què parlar amb ella, espera, els hi he dit tot, que tenia un germà, ja no sé què dir. Jaume, però si els hi ha agradat, els hi ha agradat, Jaume. No t'he fet plorar. Els hi ha agradat, per això, si fins i tot jo em venim ganes de tornar, que ens van en coi, que no sé què, si una et vol aplicar, que no sé què, que vol fer de mare, que et vol abraçar, Jaume. Pepe, he llorado. Oh, agafa, coi, anem a cap, el gel. Saps per què he plorat? Per què? Perquè estic lligat. Doncs després on dur, Jaume. Estic lligat a la Montserrat i als nens, i encara, oi, oi, oi. Una vegada l'ha passat els nens i agafa el gel, deixa l'olla i anem cap dalt, Jaume, que ens t'agradarà, corre!
Oi, Pep, no vull discutir més amb tu. Vaig a fer neteja i a rentar-me el cap. Però que ets boig. Deixa la merda, la maleïda porqueria del teu cap per una altra estona, Jaume. Ja, la vens en cap dalt, vols? Jaume, aquesta és tenim, així ens ets. Jaume, fes el favor, regala-li el teu generador. He dit que no vingui prou. Ah, sí? Jaume, no vols venir? No. Molt bé, doncs. Oi, Pep, la Diana. La Diana Caput. Deixa la Diana Caput i ara anem per les nostres a dalt, Jaume, deixa. Corre, vem, agafa el gel, sisplau, i anem cap dalt, Jaume. No, no, no vinc, Pep, home, no vinc. Molt bé, pensa que no t'ho perdonaré mai, això, Jaume, eh? Última oportunitat. Vens o m'ho hi vaig sol? No vens? No. La merda, tu, me'n vaig sol. Vens o no vens? T'he dit que no, Pep. Així vols ser tota la vida? Així és com seràs tu? Eh? Sempre un tossut, un marrà? Eh? Jaume, per si ho vols saber, hi ha 12 pisos aquí a la finestra. Sents? 12 pisos d'alçada hi tens. M'hi tiraré. Molt bé. Deixa'm l'agafar, que encara m'ho prendran. Ui. Thank you.
dura gaire, això? Parles amb mi? Sí, parlo amb tu. Què vols saber? Vull saber si ha de durar gaire, això. Si no em penses dirigir més la paraula, perquè si és així em compraré una ràdio. També puc fer com tu, jo, eh? També puc estar sense dir res, jo, eh? Podem fer com la canalla, eh? Au, ara no diu res tu, ara no dic res jo. Puc estar-hi tant temps com tu sense dir res, jo. M'hi puc estar tota l'estona que vulgui sense dir res. I ara no xerraré. Per què no calles una vegada, Jaume? Com, per què no calles? Oi, que parles amb mi? Ahir havies d'haver parlat, Jaume. Te'n recordes? Ahir, que em vas tenir a dalt tota l'estona sol, amb les dues noies aquelles, Jaume. No vull sentir cap més paraula que surti de la teva pulcra i neta persona, Jaume. Me'n dono per assabentat. Canvi i fora. Molt bé. Aquestes són les claus de la teva habitació. Fes-me un favor. Et fiques a l'habitació i només surtis de l'habitació i del passadís, i del passadís i de l'habitació, i parla baix. Que parla seriosament. Diria que parla seriosament. Parlo seriosament, sí. Doncs si parla seriosament, deixa'm que et digui una cosa. Ja pago la meitat del lloguer d'aquest pis, i això em dóna dret a fer el que vulgui. Jaume, on vas? A passejar-me per la teva habitació. Però, Jaume, no hi vagis, eh? No hi vagis, Jaume. Estic tip, eh? Estic tip, eh? No em diguis on puc anar i on no puc anar, eh? Que pago 50.000 al mes. Pagaves. Era temporada baixa, Jaume. A partir d'ara són 100.000 pessetes. Espera. Avui ja he pagat. I ara vaig a passejar-me per la teva habitació. Jaume! Vinc aquí! Ai, què ha passat ara aquí? Jaume, no vagis a la habitació. Ai, no t'acostis, Pep! No t'acostis! No t'acostis, Pep! Jaume, estic part d'honorar el que cuines, de sentir que menges, de sentir-te per aquí, voltant i voltant tota l'escona. Estic part de tu. Fes-me una cosa. Agafa aquest plat d'espaguetis i treu-los de sobre la meva taula de pòquer. Fora! Què és el que fa tan riure, Jaume? Que no són espaguetis, són tallarines. Tallarines? Sí. Merda és això! Ja saps què és? Deixalles! Guarda! Tu ets boig, Pep, tu ets boig. Jo sóc un neuròtic rematat, però tu ets boig, Pep. M'encantes, boig! M'encantes que diguis boig, un dit d'un de ben com tu, una persona xiflada així. M'encanta! No ho penso netejar. M'ho promets que no ho netejarà? Que prometo, que és que no parlo prou clar, que no ho netejaré, eh? Mira com pengen per tota la paret. M'agrada que pengin i que regalin per tota la paret, Jaume. M'encanta veure espaguetis i tallarines. Què faries, tu? Deixar-ho aquí tota la nit que es anessin assecant? I tota la vida, sí, que es anessin tornant groguenques i dures. Oi, ets és fastigós, Pep. Oi! Ho vaig a netejar. Què? Jaume, vine aquí, vine aquí! Alguna cosa t'heu fet botitant? Què és? Alguna cosa que he dit? Alguna cosa que he fet? És tot, Jaume, tot! És el que has dit, és el que has fet, és tot el que fas per aquí, Jaume, que no puc aguantar més, ho entens? No puc més aguantar tot el que estàs fent, que a més, que m'estàs deixant una nota, sempre et vaig dir, no vull cap nota escoixent, Jaume, i tu sempre, falta pa integral, ja fica, falta formatge tendre, ja fica, falta vi, ja fica, vaig estar tres dies, per poder endevinar què volia dir, ja fica, Jaume, fico'ls cases. Tot just comença, Jaume. Perquè si vols et diré una llista de les 10 coses que saps fer més bé per tocar els collons a la gent, Jaume. Eh? I la que vas fer ahir, aquesta ja va ser l'estocada de llonces més gran de la teva vida. Però que et refereixes a la cua de bo? No, no la cua, no. Em vas deixar sol a dalt, ballar, menjar bevent pastes de te, ai, de te, no sé què menjava de dia, però a més, a davant de la nevera oberta, allà, amb els ous glaçats. Això és el que et va fer posar tan nerviós, eh? Et vaig fotre el pla a l'aire.
No és això, Jaume, és tot. Ho entens? Ets tu, quan no hi ets. Ja pateixo perquè quan vindràs, no sé quina me'n faràs. Quan ets aquí estic patint per la que m'has fet, Jaume. No ho entens? No puc aguantar-te més. Et demano, per favor, que facis una cosa, que te'n vagis d'aquí, Jaume. Mira, Pep, ja et vaig dir que no estava preparat per aquesta mena d'orgues, eh? T'ho vaig dir, eh? No m'amenacis, eh? No m'amenacis amb el dit i almenys no vol fer servir, Jaume. Oh, bé, bé. Vés-te'n a fer punyetes. Com? Vés-te'n a fer punyetes! A fer punyetes! Vés-te'n a fer punyetes! Ai, ara tinc una mica de mal de panx. Oi, oi. Què ha estat això, Jaume? Una demostració de la mala llet? No havia vist mai tan emprenyat des del dia que em vaig fotre l'escopinada a la salsa de Rocafort, Jaume. No em facis dir el que no tinc ganes de dir, eh? Ah, sí? Tens ganes de dir-ho? Doncs digue, Jaume, si tens alguna cosa o pas, treu-la, digue-ho. I si t'ho dic, val més que no ho sentis, eh? Ah, sí? Digue-ho! No m'ho facis dir, eh, Pep? Tu digues. Molt bé. Espera, que pago això i t'ho dic. Pep! Dic. Tu ets un paio fantàstic, home. Jo no sé què hauria fet sense tu. Em vas acollir quan no tenia casa. Ets el millor dels millors amics. M'has portat pel bon camí. De veritat, Pep, ets el millor. Ets el millor dels meus amics. M'has fet algun retret? Oh, espera't, que no he acabat, eh? Ah, però... Si ha fet algun retret, no l'has sentit, Jaume. Pep, ets el porc més gros que hi ha al món. Molt bé. I un deixat. Molt bé. I un brut. Oida. I un irresponsable. Ah, Jaume. I ja està. I ara que t'han dit quatre veritats, com se t'ha quedat el cos? Força bé, Jaume. Força bé, perquè ara te'n diré tres amb tu. Tu ets el meu millor amic, Jaume. Jo feia no sé quants mesos que estava aquí a casa sol i vaig voler que tu vinguessis aquí bé per fer-me companyia, Jaume. Tu entens? I després de totes aquestes tres setmanes de viure junts, el teu favor, Jaume, posa el cap i el meu fill aquí, vols tornar? És que per aquí et veig i per aquí no. Jaume, fes el favor, fiquen aquí a la cuina amb els teus cullerots, les teves ulles, i el teu termòmetre, depèn de la temperatura al forn, Jaume, però a mi deixa'm tranquil, m'entens? Deixa'm tranquil, Jaume, que estic fins al cap de terreu, que tens que veure, em tens avorrit, Jaume. Ai, mira de passar pels papers de diari que ha passat la fregona, Pep. Jaume, on són els papers de diari, Jaume? Vine aquí. Vine, que tu tens d'estar fos punt, Pep. No em vols cop de puny? No la sospitis a la pàgina. Que no es pot picar una dona, eh? No es pot picar una dona? No, munyeres tampoc, eh? No. Ja et denunciaré. Ah, sí? Per a tu, soc de ritme sexual. Ah, sí? Jaume, no cal que corri ni que te vagis. Tenim 8 habitacions, que no desamori. T'agafaré, Jaume, t'agafaré. Oh, què? Ai, així és com arregles les coses, cridant com una bèstia. Oh. Vols saber com ho arreglo, Jaume? Ho vols veure? Ara ho veuràs com ho arreglo, Jaume. Ara ho veuràs, tu et fes. Bé, i tranquil, veuràs com ho arreglo. Mira com ho arreglo, Jaume, mira. Aquí ho tens. Pep, per què te'n vas? No. I els teus estris de la cuina i te'n vas, Jaume! Tot això, Jaume, eh? Tot el que sigui teu, Jaume, aquí dintre tot! Ei, Pep! Pep, el cullerot no va aquí! Que no va aquí, on va? Pep, tinc la impressió de que vols que me'n vagi. Per què no m'escoltes? Jo no ho entenc. Jo li dic, jo ho sento, jo parlo prou clar. I dic, Jaume, vés-te'n. I no em sent. Jaume, sí.
Vull que te'n vagis, ma. Ai, Pep, tens més pressa que la Montserrat. La mateixa que la Montserrat. No cal que veïs els teus costums, Jaume. Agafa el temps que faci falta. Amb altres paraules, m'estàs fotent al carrer, oi? Amb altres paraules no, Jaume. Amb aquestes t'estic fotent al carrer. Només volia que quedés ben clar, eh? Això que m'has fet pesarà sobre la teva consciència. El què pesarà sobre la meva consciència? Això que m'has fet, Pep. Vull l'americana, home. Doncs agafa l'americana, eh? Agafa l'americana i vés-te'n. Toca-la. Toca-la. Toca-la, posa-la bé, fos-t'ho, posa-la. Posa-la. Ai, no la tocaré pas. Ai, mare de Déu. Jaume, per favor, no tornis, m'entens? No cal que tornis a sortir d'aquí dintre. I quedes cansat, saps? Amb tu, mi fos de la porta. I no et falta... No, n'hi ha tot. Jaume, tu, fora també d'aquí. Com pots ser que n'hi hagi tot? Per favor, agafa i fes-te'n fora! Ai, Pep. Jo era un home alegre i ara he de marxar amb la meva alegria. Això pesarà sobre el teu cap. El què pesarà sobre el meu cap? Jaume, vine aquí. Posa't el meu cap, digue'm deixi'm a parar-lo a la boca, ordinari! Posa't el meu cap. Tranquil, Pep. Ha marxat. Que em faig fer-te amb les pares, torna a estar sol. Tu i la teva merda i tot plegat, sol. Ha marxat. Encara que em costi, me n'he de tornar a fer les pagues. Ha marxat, ja estàs fora, torna a estar tranquil. Ni dona, ni animal a casa ningú, fora. Ell sol. Ai, que em fa mal el cap. Ai, ja va dir que ell que em cauria alguna cosa sobre el cap. Ai. Feu que sigui ell. Que sigui ell perquè tinc ganes d'escanyar-ho. Com a mi, el podré fotre fora, però escanyat pel coll. No, aquesta manera m'ha deixat la paraula a la boca, eh? Tu, què li passa, en Jaume? Què sé, què li passa? Anem en xais quan es porta un escorxador. Vinga, m'expliqueu. Sí, què ha passat? Hem arribat a l'escala i ha dit, només ho sap el Pep, només ho sap el Pep. No ho sé, però Maria, no pots aquí per la mesa. Ja, ho juguem que hem de jugar. Jo primer tinc que menjar una mica, amb molt de gana. Sembla que sento un olor d'espaguetis. Que no jugarà ell aquest vespre? No em vull sentir a parlar més. De qui? El Jaume? No em vull sentir a parlar més, he dit. No sabia de qui parlava. Noi, sabeu que hi ha espaguetis escampats per tota la cuina, eh? Sí, aquests tors de marús. Som ballarines i no espaguetis. Què us ha passat, eh? Què us ha passat, Pep? Què ha passat? Doncs què voleu que passat? Ja us diré jo què ha passat. Sabeu què ha passat? Que ens hem divorciat! L'he fotut fort, ho entens? Una parella com una altra. Ens hem divorciat i l'he fotut fort! I ha dit que passaria alguna cosa sobre el meu cap. M'ha dit que passaria alguna cosa sobre el meu cap. Però Pep, què ha passat? Va. Que m'han deixat, que he marxat, que he fotut fora, ho entens? Que l'he fotut fora! No fos. El Jaume! És el Jaume! Doncs Déu que m'ha deixat les fies. No vull que entri aquí, Jaume. No vull que entri a casa meva! No vull que torni a entrar a casa meva, tens. No, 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 poseu-vos la taula, juguem. Juguem cartes. Com a mínim, si entra, que no es pensi que l'estàvem esperant. Com si no ho veiéssim. Minova, vés-hi. Ostres, Pep, m'ho podies dir quan era allà. Va! No és el Pep, vull dir, no és el Jaume. Qui? És una dona. Què tal? Hola.
Sisplau, no s'aixequin. Podria parlar un moment amb vostè, senyor Graus? Sí, i tant. Bé, suposo que ja es deu imaginar per què vinc. Sí, és que venia per allò. Ara aquí. Sí, no em va bé ara. Sempre em va bé, sempre em va bé. Ah. I és que ara et convenia. Doncs podem fer una cosa, si li convé molt, eh? Ens anem a l'habitació. Vinga, ens anem a l'habitació. Que hi ha la maleta de Jaume a l'habitació. Si vinc a buscar les coses de Jaume. El meu Jaume. El nostre Jaume. Sí, el Jaume Fígols. Aquell dolç i torturat ser humà que està en braços de la meva germana intentant consolar-me. Ah, eh, vosaltres ho pensava que era tirar pel carrer en braços de la seva germana. Maria Àngels, Maria Àngels, però vine. No es vol quedar a casa nostra, digue-li tu, Vera, si tens més sort. És que seré un destorb, puc anar a un hotel, eh? Ah, hola, nois. Hola, tenim molt de lloc i el sofà és molt confortable, digue-li, Araceli. És molt gran i a més saps que hem posat aire condicionat i tot. Oh, jo no vull molestar, eh? Jo si vols t'ho apunto amb el paper que molesta. Em sembla que... Sisplau, Jaume, només uns quants dies. Va, fins que trobis lloc per instal·lar-te, home. Va. Va, sí que ens faries molt contentes, va. Va, només uns quants dies i prou, eh? Fabulós, molt bé. Ja pujaràs les altres coses teves, eh? Molt bé. I vine de seguida que tenim el sopar a punt, eh? Perdoneu que us haguem espatllat la partida de botifarra. Jaume, si vols, pots convidar els teus amics a sopar, eh, també? No triguis gaire, que tindrem els còctels a punt aviat. Canta! Canta! Voleu que us faci una foto, ara que esteu tots de cara? Va, bé, bé, bon. Ja ho deia jo. Sí, mitjana, que venen les noies. Sí? És la teva dona? Ah, molt bé, doncs digue-li que ara no puc parlar amb ella, jo, eh? Digue-li que ja la trucaré d'aquí unes quantes setmanes, perquè tinc coses per dir-li, eh? Però que si em nota canviat, que no sóc el mateix, eh? Sóc un altre que va treure de casa ja, eh? Digue-li, digue-li, que l'ets tu. Sí, sí, ja ho faré quan la vegi, però no és la teva dona, és la dona del Pep. Oh. Un moment, Marta, ara s'hi posa el Pep. Sí? Hola, Marta. Sí. Ui, no, mira, com la casa, ui, si ara està molt més net, està molt més endreçada. Mira, mira, hem d'estalviar una mica, sí. O ja ho sé, ara estic al dia, ja. Sí. No, mira, aquell ficus diu, ui, si fins i tot li arriben les fulles a terra i tant. Ai, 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 no sé si aquest que em fa un llaç al cul. No, no, sí, com vulguis. Ara hi som molt més a casa, pots venir quan vulguis. Sí, sí. Senyor Graus, si em necessita, cobro 1.800 l'hora. Ja, vés un moment, vés un moment, vés. Sí, doncs quan vulguis pots venir, sí, tant. Ah, sí, home, un petonet als nens, va. I un per tu, també. Ah. Jaume, vindràs divendres a jugar a cartes. Home, els matrimonis es fan i es desfan, però la partida de pòquer ha de continuar, eh? Molt bé, Jaume. Bona nit, bona nit, nois. Bona nit, Jaume. Adéu, Montserrat. Adéu, Marta. Thank you.
say. Step aside, partner, it's my day. Bend an ear and listen to my version.